Plenària del dia 1 de desembre de 2016, un acte que han tingut els consellers i conselleres a la seva disposició. Hi ha alguna observació, alguna esmena que vulguin plantejar, conselleres, consellers? Doncs la donaríem per aprovada. Passem a la part informativa, que és el despatx d'ofici. Al despatx d'ofici tenim depositat a cadascuna de les carpetes les diferents resolucions i decrets que formen part d'aquest despatx d'ofici. I passem al punt número 2. Sobre el despatx d'ofici, hi ha algun comentari? Endavant, el portaveu del Partit Demòcrata. Del grup Demòcrata, perdó. Primer de tot, després del despatx d'ofici, demanaria que ens expliquin una mica el sentit de l'informe, que ens expliquin el... Pues mire, si vol, el senyor del Partit Popular està aquí, però en aquests moments, senyora, han començat un plenari de districte. Això és, vale, d'acord, perdó, portaveu. Bé, voldríem que ens expliquessin el sentit de l'informe que envia la secretària de la ponència, el nomenclàtor, sobre la nomenclatura de la plaça del Moviment Obrer, que entenem que ha estat demanat pel districte i en que, bueno, en el fons, efectua un procés participatiu, doncs jo crec que és clar, i creiem que és clar, que és un tema de voluntat política, i no entenem què ens volen dir, doncs, amb aquest informe, no? Vull dir, per què s'excusen amb la part tècnica, quan els hi va bé sí i quan els hi va bé... No sentiu? Primer, una qüestió d'ordre. Jo crec que tenim algun problema amb els micros. Jo no sé, la part de so, si ens podeu... No sé què passa. Oi que se sent molt estrany? Està... És nou el sistema de so. És possible que estigui massa alt. Jo em noto a mi mateixa estranya i el portaveu de Demòcrates no l'escolto. Bé, doncs, portaveu, segurament ens haurem d'allunyar una mica més, potser així se sent millor, no? No, em comenta el secretari, doncs, que tampoc no és el punt, diguéssim, per fer aquesta explicació. Simplement, doncs, jo us traslladaré tota una sèrie de punts que tinc respecte als convenis, durada i informacions, doncs, que no em queden clares, com això del nomenclàtor, i perquè m'ho feu arribar per escrit, doncs, de resposta. Gràcies. D'acord. Bé, doncs, en prenem nota. I passem al punt 2, que és mesures de govern. Tenim una primera mesura, que és pel desenvolupament del Pla de Barris de la Marina. Té una durada de 6 minuts pel govern i 3 minuts per cadascun dels diferents grups. Li passo la paraula a la regidora. Endavant, regidora. Bé, molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes. Arriba el Pla de Barris a la Marina i avui podem presentar, doncs, aquesta mesura de govern i ho fem contentes pel procés que ha suposat el Pla de Barris, contentes per tota la feina tècnica de moltíssimes persones que han estat treballant, per l'equip, per veïns i veïnes, perquè suposa una inversió de més de 15 milions d'euros pel barri de la Marina, perquè suposa també una nova manera de fer a dins de la institució que de vegades, doncs, es troben les dificultats d'encaix entre l'àrea i els districtes. Jo crec que aquesta és una molt bona pràctica de com els districtes prioritzen i treballen amb la gent dels barris, quines han d'estar aquestes prioritats i on s'ha d'invertir aquest diner del Pla de Barris. És un pla que té tres eixos molt importants. Un és el treball en temes d'infància, adolescència i joventut. L'altre és la Marina donant feina, com activem el nivell ocupacional, aquesta part que tant preocupa el barri de la Marina com és la manca d'ocupació i ocupació de qualitat. I el tercer eix és el viure a la Marina. Què suposa viure a la Marina? Com promovem el teixit associatiu, l'orgull de barri, que l'altre dia comentàvem amb algunes entitats, com millorem l'espai urbà
I aquí tenim doncs, un informe que segur que us heu llegit amb atenció i heu pogut donar acompanyament al procés amb objectius molt clars, recuperar i impulsar activitat econòmica, fomentar un oci alternatiu saludable, apoderar els veïns i veïnes, millorar la convivència, reforçar la identitat de barri, afavorir el dret a l'habitatge amb una inversió específica per rehabilitació d'habitatges, promoure la igualtat d'oportunitats en l'àmbit educatiu amb propostes concretes en temes educatius, l'oferta en el lleure, l'ocupació a persones en situació d'atur, millorar la mobilitat i l'accessibilitat, els espais públics, una sèrie de mesures que avui ja podem dir que es materialitzen en temes molt concrets, com és un projecte educatiu i una reforma àmplia de l'Enric Granados, amb un projecte d'educació amb el lleure, amb la reforma del teatre de l'escola Barkeno, que dinamitzarà també a nivell cultural el barri, amb un nou edifici per serveis socials, que a més ens alliberarà la Pepita Casanelles, que té un ús impressionant al barri, que necessitem més espais, amb una reforma als jardins de la Mediterrània, amb els ascensors que per fi arribaran al Polvorí, millorant l'espai urbà de Colònia Sant Iberi després d'unes marxes exploratòries que hem treballat amb les veïnes del barri, reforma rehabilitació d'habitatge, projecte específic d'ocupació, de fer prospecció de les necessitats del mercat laboral de proximitat, un projecte d'ocupació integral per persones doncs, que es troben en situació de dificultat, específicament joves i dones, però també a col·lectius d'aturats en llarga durada, treballant la feminització de la pobresa i creant doncs, un circuit d'ocupació des de la coordinació també amb l'àrea central i Barcelona Activa i les entitats del barri. És un projecte que ja hem començat a treballar, des de nivell tècnic ja fa mesos que vam començar a engegar la màquina perquè ens queden pocs anys per fer aquesta inversió realitat. Un projecte que té una governança molt concreta i que per tant acompanyarem col·lectivament el seguiment d'aquestes accions i que en les properes setmanes doncs, ja tindrà aquesta primera convocatòria post-disseny amb veïns i veïnes i ara procedim al debat. Bé, gràcies, regidora. El portaveu del grup popular. Sí, molt bona tarda a tots i totes. Sens dubte està justificat el presentar per part de l'equip de govern doncs, aquesta mesura. Estem parlant de la Marina, una de les zones amb més baixos nivells de renda per càpita, majors nivells d'atur i que també cal doncs, incrementar doncs, la formació de moltes persones que malauradament es queden fora del mercat laboral. Trobem que és un pla ambiciós, l'àmbit del pla ja l'ha explicat la regidora, d'aquests socials, educació, activitat econòmica, ecologia urbana. Els objectius generals del pla toquen tots els àmbits, com ha dit la regidora Pérez, i el que trobem nosaltres el que cal és que es tradueixin en mesures i projectes concretes per així aconseguir els objectius. És veritat que el document recull possibles accions i algunes accions concretes, com esmentava la regidora, però és veritat que estem parlant de possibles accions en molts dels casos, en cadascun dels àmbits, i el que caldria doncs, és concretar tot això una vegada concloguin els processos participatius. Ens agradaria que ens comentés una miqueta doncs, quin serà el calendari a partir d'ara d'execució, perquè sabem que són 15 milions d'euros fins a finals del 2019 i n'hi ha 2 milions i mig compromesos pel 2017. I entenem doncs, que el grup impulsor amb la resta d'organismes de l'Ajuntament que faran el seguiment i l'avaluació d'aquest pla, doncs sí que ens agradaria doncs, saber quan finalitzarà doncs, aquest procés participatiu, quan es concretaran les mesures i a partir d'aquí quan podrien saber tant les mesures del 2017 com les mesures del 2018 i 2019 i com es concreten també doncs, amb una calendarització i amb el corresponent pressupost. Per acabar, quan ens va explicar la regidora Esther, ens va explicar doncs, cosa que va ser d'agrair la setmana passada al Pla de Barris, als portaveus, el company de Convergència, o ara Partit Demòcrata, va comentar com estava el tema de la llei de barris de Can Clos, Prosulti i la Vinya. Van coincidir segurament que faltava per invertir un any 1 milió d'euros entre el 17 i el 18. Si se'ns pogués passar doncs, aquesta informació doncs, estaria també bé. Es va comentar, i vaig acabant, que abans, en el mandat anterior, es feien una reunió de seguiment anual, la qual cosa jo crec que estaria bé, i també amb aquest pla de barris, a mesura que es vagi desenvolupant més enllà del seguiment que farà la taula de seguiment tècnic, el grup impulsor del pla i els òrgans pertinents de l'Ajuntament, sí que estaria bé també quin paper jugarem també doncs, als portaveus o fins i tot la resta de veïns que no formen part
ni del grup impulsor ni d'aquestes taules. Jo crec que seria important i fins i tot fer també de manera anual o semestral doncs una avaluació. Gràcies. Gràcies, conseller. La CUP, el portaveu de la CUP o qui parli de la CUP, endavant. Bona tarda a totes. Nosaltres veiem coses positives en aquest pla de barri, però hi ha un retrocés respecte a altres plans de barri que s'han presentat a la ciutat. Dels 15 milions d'euros pressupostats del pla de barris de la Marina, 12 milions són per a infraestructures, arreglar escoles, equipaments, zones verdes, i només 2,8 milions d'euros són per a projectes. Potenciar la cohesió d'un barri amb l'arrendament d'espais físics i la creació d'espais per fer esport pot ajudar, no diem el contrari. Ens tindran al seu costat per millorar la Marina, però aquesta proposta inicial la trobem massa vaga. Pensem que cal millorar-la, incloure projectes reals i explicar-los millor. La Marina serà el propi barri que se gentrificarà i on la indústria hotelera es desenvoluparà. És previsible que la poca economia que hi ha ara es transformarà en economia del tercer sector, car al turisme. Si no lluitem contra això, no té sentit fer projectes cohesionadors del barri. No n'hi ha prou a arreglar places i edificis a la Marina. A la Marina caldrà lluitar contra l'especulació i contra la creació de llocs de treball de baixa qualificació. Si volem que el barri tingui un sentiment de pertinença, les formacions professionals hauran d'estar vinculades a futures feines reals i qualificades, lluny del turisme. És interessant la col·laboració amb el polígon Pedrosa i una part d'estudis dels cicles formatius poden estar vinculats directament amb les feines que puguin oferir aquestes empreses, però també cal que hi hagi altres cicles formatius que la gent reclami. La part de joves és un bon inici, vinculada amb els projectes de l'Agència de Salut Pública de Barcelona i les millores en salut sexual i reproductiva. L'equipament també és un bon principi, però hauran de ser els joves que el dissenyin i proposin activitats que l'omplin de contingut. Agraïm l'esforç d'impulsar millores per a les dones, però pel fet que es posin en un document no vol dir que s'ajudin res. Per exemple, de debò creuen que la creació dels plans d'emprenedoria per a dones és una millora? L'emprenedoria té un alt índex de fracàs. No es pot posar com a remei que les dones es facin emprenedores. L'esport és una manera de millorar la cohesió. És veritat, però no veiem clar que calgui fer zones de running per Montjuïc. Córrer és un esport individual i les persones que fan running acostumen a tenir un nivell adquisitiu mitjà alt. No ho veiem clar. D'altra banda, com pensen impulsar els canvis educatius i promocionar nous estudis que es vinculin al polígon? Més que res perquè el ritme que es construeixen hotels en aquesta ciutat i la falta de protecció que proposa el PEUAT, la Marina aviat es convertirà en una zona destinada als serveis turístics. Els canvis urbanístics que proposen faran molt atractiva la Marina per a les multinacionals de l'hostaleria. Per això, dins del pla de barri s'hauria de parlar com combatre la més que possible gentrificació del barri. Si no s'actua evitant la gentrificació, la millora d'equipaments, els espais del barri i la proximitat de Montjuïc només servirà per facilitar l'expulsió de les veïnes que hauran pogut arreglar els pisos perquè es reconverteixin en pisos turístics. Per tot això, es demana un pla de barris més agosarat i realista, que tingui present no el ara i aquí, sinó el que pot passar en els propers anys a la Marina. Gràcies. Gràcies, conseller, per part de Ciutadans. Gràcies, senyora presidenta. Si hay en la ciudad de Barcelona algún barrio o barrios, porque son varios, que merecen y necesitan una inyección de ayuda económica son los de la Marina. Es más, nos atreveríamos a decir que existe una deuda histórica con ellos. Este plan es justo y necesario, y como es justo y necesario, apoyamos que la Marina lo reciba. Teniendo ya el plan, es decir, 15 millones de euros, el problema es el desarrollo. Hoy nos presentan un plan como medida de gobierno, confeccionado en una serie de sesiones, tal como se refleja en el propio documento. A pesar de ello, tengo entendido que a alguna entidad le hubiese gustado participar y no tuvo la oportunidad. Seguro que son conocedores de esta queja y, en todo caso, explicarán por qué. Lo primero que habría que decir es que entiendo que está mal definido, porque no es un plan, es un proyecto de plan. Son líneas generales y un conjunto de pretensiones, tal como aparece en el propio documento, posibles acciones. Tal vez, por las prisas en su presentación, que fue el día antes que viniese, que visitase la señora alcaldesa el barrio de la Marina. Lo que se echa en falta del plan son fechas, una previsión de inicio y fin de cada actuación, como mínimo que sean orientativas y que reflejen la prioridad de las mismas. Pero bueno, entendemos que como es un proyecto, quedará su definición para más tarde. Compartimos el énfasis en la preocupación por los jóvenes y los adolescentes, así como la perspectiva de género. Ver con ojos de mujer las necesidades de los barrios. Pero eso sí, echamos en falta a la gente mayor. Según la estadística que presenta al principio el porcentaje de gente mayor en la Marina, es levemente inferior a la media de la ciudad. No creo que esto sea la razón. Espero. Yo
Personalmente veo mucha gente mayor en los barrios de la Marina. Me extraña que no hablen nada de residencia, centros para mayores, casal de gent gran. De hecho, aprovecho ahora para reivindicar la proposición que Ciudadanos presentó respecto a los locales de la calle Química y que no fue aceptada porque no hubo buena fe en entenderla, que se dedicase una parte de ellos a la gente mayor que vive en la zona del barrio más cercana a la Gran Vía. La apuesta que se hace por la llamada economía cooperativa está bien, pero no debemos de olvidar el comercio tradicional. También debe ser reconocido y valorado, no solo las empresas radicadas en el propio polígono, sino también el tejido del pequeño comercio del barrio debe ser escuchado y ayudado. Gracias. Muchísimas gracias. Al portaveu Esquerra Republicana. Gracias, presidenta. La consellera. Les coses positives d'aquesta mesura de govern és que finalment, per fi, la Marina sortim al mapa. Coses negatives, 3. Economia. Dels 15 milions totals, un 84% es destina a totxo i la resta a mesures de caire social. Doncs des d'Esquerra Republicana no hi estem d'acord. La proporció hauria de ser inversa o, si més no, equitativa. La gestió. Voldríem que la gestió es fes des del districte i no que ho faci una empresa que es diu Foment de la Ciutat. Si el que volen és un pla acurat i fidel al territori, caldria que es gestionés des del mateix territori. I poca concreció en les propostes. Hi ha molt poques propostes concretes i el que no poden fer sempre és fer que els veïns els hi facin la feina. Dubtes. En tenim molts. De fet... Sí? Ara? Sí? Seguim. Doncs, deia que tenim molts dubtes. Aquesta mesura de govern ens planteja molts dubtes perquè, de fet, si haguessin comptat amb els grups polítics i haguessin pogut participar, però bé, de nou, només s'escolten entre vostès. Tinc una bateria de preguntes que començaré. 1. L'adequació dels locals del carrer Química, un per joves i l'altre per entitats. Ens poden dir qui els gestionarà? En règim de què? De quina manera? 2. Sabent que és necessari un nou espai pels serveis socials, per què es dediquen tants diners a la seva construcció? No sortiria més econòmic recuperar espais i fer-los municipals com el Capri? S'han fet els estudis econòmics per veure què costaria menys a la ciutadania? 3. Aquests diners del Pla de Barris estan previstos al PIM. De fet, han agafat les inversions que ja tenien planificades al PIM i les han posat en un sac amb un llacet que es diu Pla de Barris. És a dir, no són més diners addicionals, és un pla de màrqueting. El que fins ara es deia prioritzar barris, ara li diuen Pla de Barris. Ens poden assegurar que aquells barris del districte que no formen part d'aquest pla tindran menys inversió que els que sí que ho estan? 4. En relació a la rehabilitació dels edificis per posar ascensors. Vostès diuen literalment estudi sobre la possibilitat d'implementació d'un programa pilot que promogui l'acció social i comunitària al barri a canvi d'optar un lloguer social. Això significa que hi haurà canvis en els requisits d'accés d'habitatges de lloguer públic? Quan diuen que han de promoure l'acció social i comunitària, a què s'estan referint? Qui faci aquestes activitats tindrà accés directe a pisos públics? 5. Sobre el foment de l'activitat econòmica. Es diu que s'ajudarà les cooperatives. Ens poden dir si els emprenedors que no tenen cooperatives queden fora d'aquest foment? Totes aquelles empreses privades, com ho són les cooperatives, però que no ho siguin, rebran ajudes també? I els autònoms? Estan dins o estan fora? I finalment, acabo, sobre el seguiment i l'avaluació, quina durada ha de tenir aquesta mesura de govern? En quant de temps hem de veure totes aquestes coses que diuen que faran? I a nivell d'avaluació, quin paper hi jugarem els partits polítics? De quina manera tenen previst fer-nos partícips? Quins indicadors faran servir? És una llàstima, perquè si compartissin informació i ens fessin partícips de les coses, els projectes serien més enriquidors. I entenc que, com que he fet una bateria de preguntes bastant extensa i no tindreu temps de contestar, us ho enviaré o per correu electrònic o per registre o de manera en què vulguin, però ens agradaria que fossin contestades. Gràcies. Gràcies, consellera. S'ha accedit
gairebé un minut del temps. Com que normalment és molt prudent, no li dic res, però de cara al futur, a les futures intervencions, doncs que sàpiguen doncs, que serem més restrictiva. Bueno, restrictiva no, vull dir que faré complir el temps corresponent. El regidor del Partit Demòcrata, sisplau. Bé, és necessari i creiem que és important, no?, que la Marina tingui un nou impuls. I per tant, doncs, amb la finalització de la llei de barris, creiem que és important seguir concentrant les forces a la Marina i aprenent també d'aquesta experiència, no?, per veure com podem anar millorant i finalitzant tot allò que ha quedat pendent. No?, perquè recordem que la llei de barris acaba el 2018 i hi ha coses que no s'han pogut fer. Per tant, jo crec que seria positiu doncs, aquest pla de barris recollís primer i es posés en el punt de mira tot allò que no es va poder completar abans d'iniciar doncs, els nous projectes. En paral·lel, també aprofito per demanar doncs, una comissió de seguiment, com toca, en què t'expliqui la llei de barris, quina execució ha tingut el passat any, perquè fa un any i mig que no rebem res al respecte ni cap tipus d'informació. A més, voldríem saber també quantes actuacions del full de ruta del districte a la Marina estan incloses en el pla de barris, si són totes, si no hi són totes, i quines són les que hi falten. I en concret en un punt que vull remarcar, perquè el pla de barris diu literalment cal retrobar la relació del mar amb la ciutat. I clar, jo llegint això m'he quedat perplex perquè fa uns plenaris vam presentar una proposició en la qual demanàvem que el passeig de la Zona Franca es remodelés i arribés fins al mar i com a grup de govern va votar contundentment en contra. I és més, no teniu previst ni voleu iniciar en aquest mandat cap procés participatiu per repensar el passeig de la Zona Franca amb aquesta idea que el Consell Plenari doncs, ha votat favorablement. Per tant, sorprès de que el vostre mateix document de la mesura de govern doncs, parli doncs, de millorar aquesta relació i retrobar-la amb el mar. No, no hem sabut trobar tampoc les partides específiques de res, com pensàvem que ens trobaríem, més desglossat, i ens preocupa una mica el tema del comerç i voldríem realment doncs, que fos proporcional aquest suport al comerç a la realitat que té en el teixit veïnal. I això ens preocupa perquè tenim la sensació doncs, que no serà així. I per tant sí que demanaríem una mica d'explicació i concreció en aquest tema. Esperem que com a mínim un cop l'any ens puguem reunir i puguem fer una avaluació del pla de barris. No sé si està en lloc doncs, l'espai o el punt de trobada perquè com a grups polítics doncs, tinguem la informació. Si no hi és, jo demanaria que s'inclogui, perquè crec que és necessari que tots tinguem la informació i puguem comentar-ho almenys un cop l'any per fer balanç. A més, també voldríem demanar celeritat en l'execució d'aquests projectes. Abans comentàvem en un altre grup doncs, que hi ha 2,5 milions pressupostats per aquest any. No? I encara no sabem doncs, què es farà amb aquests milions. Ja ens vau dir que aquests milions, passés el que passés, es pressupostarien per l'any següent, però per què tens s'han perdut? Són diners nous que posa l'Ajuntament. Vau fer un discurs anys enrere doncs, respecte al superàvit, respecte al dèficit, i llavors jo em pregunto, si aquest any que hem tingut 100 milions d'euros de superàvit i no els hem executat, doncs, com deien vosaltres que els havíeu d'executar en el seu moment, quan 20 milions eren la fi del món, Què penseu fer a partir d'ara? Què penseu fer perquè aquests milions que s'executen, que s'haurien d'executar amb el pla de barris no quedin a deute i no els perdem, perquè en el fons són diners de l'Ajuntament doncs, que no s'aprofiten. Gràcies. Gràcies, conseller. Li passo la paraula a la regidora, li queda 3 minuts. Bona tarda. Bueno, agrair les aportacions, coincidir amb el conseller del PP, que és un pla ambiciós. Nosaltres no competim amb altres plans de barri, nosaltres elaborem el nostre pla de barri i jo crec que ja estem molt satisfetes amb el resultat i amb tot el procés, com deia abans. Sobre el tema de l'execució, temes que es poden engegar en aquest 2017, perquè justament ja hem començat a treballar-ho, alguns són el tema de l'ascensor, Jardins Mediterrània, a Colònia Santiberi ja s'ha començat també a especificar
especificar cap a on anirà la inversió, la pista de bàsquet de Can Ferrero, els locals de química, són alguns dels exemples. Valorar molt positivament la proposta de fer un informe anual del conseller Calleja, ara es comentava també com fer-ho, doncs, òbviament la governança del pla i els espais a treballar, doncs, són benvingudes les propostes, però la idea d'un informe que quedi per escrit i que ens doni doncs, aquests avenços crec que és una bona idea i que podem recollir. Potser m'haig d'explicar millor, deia, potser no s'ha explicat. Jo crec que, vaja, me'n puc explicar millor, segur, però també aquí el nivell de concreció que s'estava demanant, he fet un llistat de temes perquè sabia i m'avançava que potser les línies generals acabàvem en una crítica de concreteu, el concreteu, he fet tot un llistat de temes palpables, visibles i que és fàcil de veure en la projecció amb veïns i que a més intentarem treballar també per sectors perquè els ascensors afecten a una comunitat, els jardins de la Mediterrània a una altra i crec que són coses prou concretes. El tema de l'ocupació en Polígon Pedrosa ja l'hem començat a treballar i crec que aquesta és la línia en la que hem de treballar. Igual que el tema de dir que ens dediquem a que les dones es dediquin a ser emprenedores, les dones el que hem de donar és oportunitat per decidir igual que els homes i aquesta és la reivindicació que estem mantenint des d'aquest govern. El discurs antigentrificació el podem compartir. El que no podem compartir és que el discurs d'antigentrificació es basi en la por a fer millores en barris que necessiten la mateixa dignitat i es mereixen la mateixa dignitat a l'espai públic que qualsevol altre espai de la ciutat. El tema de convocatòria que ha sortit, jo crec que s'ha fet una convocatòria àmplia a través d'entitats, en comissions de seguiment on també esteu representats i representades els que estem aquí a la taula avui debatent. I això no s'ha fet en 4 dies perquè venia l'alcaldessa Colau, perquè al mes de juliol aquest equip de govern ja estava treballant amb el pla de barris. És un treball que no lidera ningú, no lidera Foment. Estem treballant en moltíssimes àrees, hem fet moltíssimes reunions i em sorprèn que es pensi que una feina com aquesta es pot fer a correcuita i a última hora. Ja li puc assegurar que no ha estat així. Les línies presentades són prioritzacions, parteixen d'un diagnòstic. Algú ens preguntava si s'ha fet un diagnòstic complet. Això no vol dir que no es treballin altres temes com comerç, com gent gran, el tema dels locals de química, un espai compartit per entitats on tindran cabuda també la nostra gent gran del districte, però crec que hem partit d'aquesta diagnosi justament per prioritzar, però prioritzem el pla de barris i això no significa que no es facin més actuacions. Sobre el tema del totxo, esport és totxo, ocupació no és totxo, educació no és totxo, serveis socials no és totxo, és una interpretació maliciosa, no crec que guanyin credibilitat fent mentides, que és el discurs el que s'ha dedicat a fer, sobre el PIM, sobre les dificultats del Capri, jo crec que no ha volgut entendre la mesura i quan vulgui doncs estic disposada a contestar per escrit o personalment. Bé, doncs gràcies, regidora. Queden 30 segons, el Partit Popular. Sí, gràcies. Regidora, estaria bé que ens expliquessis, a part de l'informe aquest, jo crec que l'idea una mica és crear una comissió de seguiment que tothom pugui venir, que s'expliquin els operadors, els actors, doncs que expliquin el que s'està fent. Per fet de si de tant en tant se'ns envia un informe, però jo crec que té que haver-hi doncs, aquesta reunió anual. Concreció de calendari, és a dir, forma de treballar, se'ns va dir que en els propers mesos el grup impulsor continuarien treballant doncs, els temes. Això volia dir, o volíem saber, si a partir del mes de juliol podem conèixer ja els projectes. Això una, quan es faria aquesta reunió de seguiment, entenc que es farà doncs, dintre d'un any, no es farà dintre de 6 mesos, i per acabar, tema d'ocupació, abans m'he oblidat, estan molt bé doncs, els projectes i els plans que vostès esmenten, però com queda, per exemple, doncs, el punt d'assessorament laboral de l'escola Barkeno, el programa Bons Compromís, el programa Treball als Barris, el programa, per exemple, que inclou 7 plans d'ocupació Poble Sec, La Marina, Bordeta, Vinya, Can Clos i Plus Ultra, el programa BSN Treball Joves i programa Proper d'Inserció Sociolaboral. Programes que van engegar doncs, els companys convergents. És veritat que alguns, nosaltres vam ser els primers que van dir doncs, que era el tema electoralista perquè faltaven només 6-7 mesos doncs, per les eleccions, que es van engegar massa tard a finals del 2014, però sí que ens agradaria doncs, si el que proposen vostès és un complement a aquests plans o simplement ens els carreguem, font borrón i cuenta nueva i comencem una altra història. Conseller, ha excedit un minut més del que tenia previst. Aquest moment, com que abans la consellera d'Esquerra li ha donat més temps, ara li dono també. Però a partir de l'informe de la regidora, que és el segon punt, faré el moment, els segons exactes, i si no desconnectaré, perquè realment és
És com una espiral una mica perversa, això d'anar-se saltant el temps. La CUP li queden 15 segons, renuncia. Ciutadans li queden 30 segons. Solo me agradezco que se tenga en cuenta lo de la Gen Gran para lo que se valore para la local de la química y también lo que me gustaría que apuntase el tema del comercio de proximidad, el pequeño comercio del paseo de la zona franca y de todo el entorno de los barrios de la Marina, que también lo tenga en cuenta para ampliar este plan. Gracias. Bé, doncs, gràcies. La resta, Esquerra Republicana i el Partit Demòcrata, havien exhaurit el seu temps. La regidora també. Passem doncs al tercer punt, que és l'informe de la regidora. Els recordo que en aquest informe hi ha 12 minuts per la regidora, 6 minuts per cadascun dels grups. I doncs endavant. Bueno, acabem de venir de la inauguració, només fer un esment que ha estat preciós també el moment de les joves de la Coral de Sant Medir i tota aquesta exposició que estarà aquests dies i que us convido a gaudir-la. Felicitar també de nou els premiats dels Premis Sants Montjuïc d'aquest 25è aniversari, felicitar les entitats del barri que han treballat amb la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, a través de col·lectius com Stop Mare Mortum, que han fet una campanya de sensibilització per les escoles, que s'han implicat moltíssimes entitats de barri en fer aquesta massiva manifestació que ens ha deixat a Barcelona també capdavantera dels drets humans. I felicitar per últim també a l'equip del primer campionat d'Espanya de rugbi en cadira de rodes, que és un club del districte, que és el BUC. Ara sí, començo amb la part més formal. En el període interplenaris del districte s'ha fet molta feina. Volem destacar algunes eines tant a nivell de ciutat com les que estan treballant des del districte. Eines tan importants com el PEUAT, que ha de permetre una millor gestió d'un sector tan important per la ciutat de Barcelona com és el turisme. Pel que fa al districte i de l'impacte, de l'efecte de les mesures i de les polítiques que estem engegant, també ens afecten directament als nostres barris. Molt satisfetes amb l'aprovació de l'acord definitiu amb la Generalitat de Catalunya per fer efectiva l'obertura de les dues parades de la línia 10 del barri de la Marina. Això s'ha fet, a més, com sabeu, a partir de l'adquisició de diverses peces urbanístiques que eren propietat de la Generalitat per valor de 44 milions d'euros i celebrar que d'aquest conjunt de peces que hem comprat la majoria són del districte de Sants Montjuïc, el bloc 2 i el bloc 4 de Can Batlló, peces públiques de l'antic recinte Fabril que ja són propietat municipal. Una altra de les peces és la peça de la Magòria, llargament encallada i reivindicada, de la qual ara sí ja som propietaris i podem començar a dibuixar per encabir-hi aquesta demanda al camp de futbol, però també altres instal·lacions, habitatge públic, instal·lacions esportives, equipaments sociosanitaris i sobretot desencallar l'obertura del barri de la Bordeta a la Gran Via, que era també una gran demanda. Celebrem, per tant, aquest esforç econòmic que ha suposat desencallar el metro i que a més reverteix de manera positiva amb aquestes peces del districte. Paral·lelament, totes aquestes peces estan veient consolidada la seva qualificació urbanística amb l'aprovació inicial per consens total dels grups polítics de la modificació del PGM de Can Batlló i de la Magòria. Hem de reconèixer aquí la tasca, el treball i la implicació de la plataforma Can Batlló per arribar a aquesta modificació amb un consens que sense ells no crec que hagués estat possible. Un altre tema que ha marcat aquests mesos interplenaris ha estat el tema de la nova xarxa d'autobús, el seu desplegament. Estem convençudes que el desplegament definitiu significarà una millora considerable en la mobilitat dels nostres barris, donarà també sentit a aquest conjunt de xarxa que va ser dissenyat ja fa uns quants anys. Estem encarant la cinquena part i per tant també la darrera i definitiva fase del desenvolupament de la xarxa i aquesta suposa un gran impacte en la ciutadania i per això també durant aquest temps hem estat treballant en com resoldre algunes preocupacions de la ciutadania com les demandes del bus 37 que ja hem parlat en aquest plenari, la incorporació de la nova línia B-5, la millora dels serveis del 13 i del 23 que afectaran directament a barris com el Polvorí o com Can Clos. Crec que és una millora integral important pel barri de la Marina i per altra banda ara estem treballant també amb el 91, un bus que ha donat servei a la Bordeta, que ningú amaga també que podia millorar el seu servei amb el seu recorregut.
Ens hem reunit, estem treballant, esperem doncs, que a través de la comissió de seguiment puguem presentar en breu una proposta alternativa. També altres temes que surten del dia a dia del districte, que moltes vegades doncs, té menys publicitat, però que també és feina continuada i que és feina important, és l'esforç tremendo, tant de part tècnic com polític, per intentar evitar el major nombre de desnonaments possibles, per donar solucions habitacionals a aquelles persones que es troben en situació de desnonament. Estem davant d'una bombolla de pujada de preus de lloguer a tota la ciutat que ens està preocupant molt, no només a barris com el Poble Sec, que està arribant també a la Marina i altres barris del districte. Aquí demanar i reclamar a les administracions competents que es posin les eines per fixar preus màxims de lloguer. En temes de pobresa energètica, hem obert de forma definitiva un punt d'atenció d'energia. Es troba ubicat a l'oficina d'habitatge. Suposa una inversió de més de 2 milions d'euros en tota la ciutat i que ens ajudarà a detectar, i ja està començant a donar resultats, a atendre els casos de pobresa energètica. En aquest sentit, també en els centres cívics i espais municipals s'està treballant per la millora lumínica i de potència. Les darreres millores s'han fet en diferents espais i centres cívics. Ahir ho comentava una senyora quan vam fer el Consell de Barri de Font de la Gualla, mireu que ja ens han canviat la llum i no ens coneixia i ho estava comentant. Jo crec que són petites millores d'estalvi energètic i de factura que també s'ha de posar en valor, igual que l'obertura de les finestres, per exemple, de la sala d'exposicions de Cotxeres de Sants, que li dona més visibilitat, més permeabilitat a l'espai i que era una demanda. Un dels aspectes principals també que hem treballat aquí i hem comentat al plenari és la lluita contra l'atur i la reactivació econòmica. Sectors poc atesos, intentant diversificar també l'economia a través de mesures de govern com la que vam presentar d'ocupabilitat al barri del Poble Sec. Dos mesos després podem dir que aquesta prospecció laboral plantejada ja ha permès a 71 persones trobar feina, 38 estan consolidant una feina estable, 19 són temporals, 14 en feines de pocs dies, és cert, no sempre són feines de qualitat, però crec que està donant els primers resultats. El curs de formació informàtica per joves també està anant bé, veiem doncs, que aquests joves s'estan motivant, estan donant suport a tasques informàtiques a 7 entitats del barri, han creat un blog que es diu Joves Poble Sec, estan començant a fer xarxa en el barri i pensem que és un projecte interessant. Altres projectes que estem treballant és el Pla de Desenvolupament Econòmic de Districte. Estem fent la feina interna, que després no es veu, però que ja portem temps treballant. Estem elaborant un diagnòstic socioeconòmic, un mapa d'idees de cap a on volem treballar. Hi haurà 5 jornades de participació, 3 territorialitzades. Ja tindrem temps de comentar-ho i esperem tenir doncs, aquesta mesura al plenari del mes de juliol, perquè és un tema de llarg recorregut i complex. Seguim treballant amb els comerços, amb la pintada de persianes, en col·laboració amb el districte de les Corts i l'Eix Comercial. Ja s'han pintat 21 botigues del carrer Galileu, 3 de Vallespí. També amb el tema d'accessibilitat ja podem veure canvis al sector més proper, a Creu Coberta, subvencions finalistes amb comerços de l'Eix Comercial de Creu Coberta i Sants les Corts, donant continuïtat a un projecte que ja s'havia iniciat a l'anterior mandat i ara estenent-ho també als comerços de la Marina. Economia social i solidària amb el mercat de pagès, que està també donant dinamització a la zona de la Bordeta, amb productors de proximitat, que se sumen no, a altres projectes com els vermuts cooperatius, que es van estrenar l'any passat, i que a partir també d'aquest tret de sortida donarà la celebració a la Primavera Cooperativa, que aquest any de nou estarà a la plaça Bonet i Moixí. En temes d'equipaments públics estem a prop d'inaugurar el poliesportiu de la Marina, de fer l'entrega de l'obra tan reivindicada de la Lleialtat Sansenca, a punt d'entrar màquines per l'inici d'obres de l'EMAF a Can Batlló i del CAP a Joan de Sada, que aquests dies també hem pogut comentar al Consell de Barri. Els estem englobant tots aquests equipaments en el marc d'aquella mesura de govern del Pla d'Equipaments de Districte, que donarà sentit a la planificació futura i que ara ja estem en condicions de compartir, ja ho hem fet, ja hem fet alguna reunió sobre específicament el del Poble Sec.
i farem següents convocatòries amb veïns per poder doncs, veure com seguint aquesta feina. S'ha encomanat el diagnòstic de la resta, la Marina no, perquè estava molt recent, també ho comentàvem l'altre dia amb algunes entitats, i el més esperat, òbviament, és el del Poble Sec, també perquè ens permetrà donar una bona empenta al tema de la Casa de la Premsa, definir el projecte de la Satalia abans que acabi el mandat. I parlant d'equipaments, també el tema reivindicat pels nostres barris, un casal de joves que ja hem pogut anar a visitar per cedir un edifici preciós històric com és la cooperativa de la Model del segle XX, a un grup molt transversal i amb moltíssima il·lusió de joves del barri. Es faran les reformes pertinents, acondicionarem per poder fer la sessió. Estem treballant molt de la mà dels joves, hem fet la visita conjunta també amb la Federació de Festa Major, que està implicadíssima en aquest procés, veient també doncs, nous espais de despatxos i magatzems, que sempre se'ls queden petits per la moltíssima activitat que té. I ara comentar també, fa tot just una setmana escoltàvem com a entitats veïnals amb el suport al Centre Social de Sants al Capdavant, la FAB i el suport del Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrans i la Bordeta, ens plantejàvem també un nou repte que hem d'entomar de passar pàgina de construir i de replantejar el planejament urbanístic que afecta la tercera fase dels Jardins de Sants. Entomem i recollim aquest mandat que surt del lideratge veïnal, que valorem com molt positiu, per veure també de quina manera podem replantejar aquest dibuix que ha creat doncs, tanta controvèrsia, tanta ferida i que en un moment va arribar doncs, a estar estancat per fer d'aquest moment una oportunitat des de la responsabilitat que tenim des del govern. Bé, doncs comencem les intervencions. El portaveu del Grup Popular. Sí, gràcies, presidenta. Parlant d'ocupació, abans a la segona intervenció respecte al Pla de Barris de la Marina, doncs he comentat un seguit de plans que van començar els companys de Convergència i m'agradaria saber doncs, si aquests plans continuen vigent o vostès doncs, els han substituït per uns altres. Respecte al tema de la promoció econòmica i comerç, doncs m'afegeixo al que deien abans alguns companys, és a dir, sembla que només vostès parlen d'economia social cooperativa, que ens sembla perfecta, però què passa també doncs, amb el comerç tradicional i el comerç de proximitat. Crec que cal potenciar-lo tot, més enllà de que es puguin fer fires o no, però cal potenciar doncs, aquest també comerç de proximitat. Ens seria conèixer doncs, si hi ha intenció de creació d'un eix comercial al Poble Sec i també a la Marina, i parlant d'una actitud molt respectable, però que van fer vostès fa poc, que crec que no fa promoció econòmica ni de comerç, és un acte que van muntar vostès, un míting o acte amb els veïns que va venir l'alcaldessa fa 15 dies doncs, al Mercat de la Marina, a la plaça de la Marina, que coincidia doncs, amb l'activitat de l'Entretuitat, que organitzava la Marina Viva i també el Mercat de la Marina, va coincidir i a part d'algunes males formes per part d'algú que es baixés el so, etc., doncs que van baixar de dalt a baix al mercat perquè baixessin el so, doncs clar, es fa un vermut en dissabte, dia de mercat, i amb un vermut jo crec que això no, doncs no ajuda gens al comerç del Mercat de la Marina i de fet la gent del Mercat i de Marina Viva doncs estaven bastant emprenyats. Per fet del tema de repintar els comerços, per cert, suposo que ho saben, doncs n'hi ha molts grafitis doncs, en els comerços del barri del Poble Sec. Parlant del tema del pla d'equipaments, que vostè ha passat doncs una miqueta, ho has passat, disculpa Laura, doncs una miqueta donant només una pinzellada, ens vau posar un document, no fa pas gaire, va ser una mesura de govern, ho vau presentar el mes de juliol, en el qual es parlava d'un inventari, es parlava d'una diagnosi, es parlava d'un pla d'inversió, es parlava d'uns projectes, en qualsevol cas teníem que arribar al juliol del 2017 doncs amb la redacció doncs, finalment del pla d'equipaments. Doncs no tenim ni idea de com està això, de calendari, com es treballarà, si es treballarà doncs, amb els consells sectorials, si no hi ha grups impulsors, etc. Ens agradaria que concretessis una miqueta. Ocupació pla del Poble Sec, una mesura molt interessant, també l'alta va ser el juliol, aquesta el desembre del 2012, però ja va haver-hi gent del Poble Sec en el seu moment que ens va dir doncs, que no es feia esment doncs, en les persones amb diversitat funcional, les persones amb alguna mena de discapacitat. Ja ho han comentat en el seu moment, si es faria doncs, alguna cosa més enllà de la Marina i lògicament del Poble Sec on esteu centrant doncs, més els esforços. No?
I com està doncs, aquesta protecció que també parlaven abans els companys d'Esquerra de la CUP doncs, amb el tema de sectors industrials, de Fira, BSN, Fira Barcelona, Port i empreses de sectors industrials. No? Tema de Can Balló Magòria, m'afegeixo doncs, amb les felicitacions de la tasca dels veïns, sens dubte. Per nosaltres doncs, el tema dels equipaments esportius, em sembla que ho has esmentat també, doncs, que deiem que és una molt bona oportunitat i l'hem d'aprofitar per fer un projecte a mig i llarg termini, de futur, que la gent se'l cregui, però donant satisfacció doncs, a les necessitats. Tema del pàrquing, el tema del poliesportiu, el tema de fer un camp de futbol i si pot ser també un camp de futbol set. Però clar, ja passava amb els companys de Convergència. Anunciaven que venia que si l'escola audiovisual, no sé què finalment es farà doncs, a la nau central, cosa que és molt important concretar. Segurament anirà a l'arxiu, però és important concretar. Però clar, què passa amb els equipaments que estaven previst allà? Sobretot el tema de la residència de gent gran i sobretot també la residència per persones amb discapacitat. A part d'algun equipament més per gent gran i centre cívic que potser que es podien encabir doncs, a la nau central. Tema de la sessió de model segle XXI a Gapito, perfecte. Vam plantejar a la comissió de seguiment si després d'aquesta primera fase, encara que fos a precari, que és a precari doncs, aquesta sessió, que puguin anar d'altres entitats allà, per exemple doncs, a Fossans i d'altres que es van també proposar. Ens preocupa com està el tema de la gestió de la Lletel Sancenca, com està el tema dels locals, perquè abans ho han comentat els companys, només es feia esment doncs, el local que ocuparan la gent jove, però de la gent gran no es parla absolutament res, com està el tema del Palau de la Premsa, com està el tema del Palau d'Esports del carrer Lleida, etcètera, etcètera, etcètera. Equipaments que són molt interessants doncs, per donar les necessitats, per cobrir satisfer necessitats tant del poble sec com de Font de la Guella com d'altres. Tercera fase de cobriment, doncs a veure, nosaltres respectem i entenem també l'esforç que ha fet el centre social doncs, per trobar vies de solució, desencallar, etcètera, doncs el presumpte conflicte que n'hi ha arran de l'extorsió de la crema de contenidors que van patir els barris i els veïns fa 2 anys, per nosaltres és prioritari els veïns del carrer Burgos, Riera de Tena i de l'entorn de Can Vies, però la sensació que vam tenir l'altre dia era que no estava el centre social allà, és que qui semblava que hi era doncs era el districte, el govern del districte, i des d'aquest punt de vista doncs, que dient que aquesta proposta doncs, quedava una mica, se'm permetia l'expressió, desautoritzada, sobretot en el sentit que creiem que aquí han faltat actors. Ens sembla perfecte que el secretariat, encara que creiem que el secretariat va anar de molt bona fe l'altre dia, però jo crec que al final va ser enredat, però creiem que el secretariat és una peça important amb aquest puzzle, amb aquest trencaclosques, i per suposat també l'associació de veïns de Badal Brasil Bordeta, que crec que es tindria que... Has parlat de novetats... 5 minuts i mig. Has parlat de novetats del bus, després ja parlarem del tema 91, com està el tema del metro, s'està treballant o no, i molt important el tema d'incivisme i el tema, per exemple, d'incivisme a Jardins de Rambla de Sants, el soroll a Font de la Guatlla. Després, com està el tema de la finalització dels extrems del paral·lel, pla paral·lel, els problemes del carrer Guitart, si s'han solucionat, si es farà una comissió de seguiment, què passa amb el projecte del carrer... Vaig acabant. El carrer Concòrdia, Ricard i plaça del Setge, i després, ara sí que acabo, presidenta, amb el tema dels habitatges, ens preocupa també habitatges buits que continuen havent-hi, carrer Química, Mare Déu de Port i Encuin. I el tema de la piscina de la Marina, doncs com està també. Doncs gràcies, la CUP. Hola, bona tarda. Nosaltres voldríem dedicar una part de la nostra intervenció d'avui a recordar Manel Mora, company de la CUP de Sants, que com sabeu ens va deixar el mes de gener. Segurament molts i moltes el teniu present, malgrat que la seva lluita contra la malaltia feia mesos que el mantenia lluny d'aquesta sala. Recordarem sempre en Manel reivindicant l'ascensor al metro del Baix d'Espanya, demanant millores en els accessos, en les voreres, en la llei de la dependència. Però les lluites del Manel anaven molt més enllà de les lluites per la mobilitat. En Manel va lluitar en totes les facetes de la seva vida, des de l'educació, quan era mestre, abans de la malaltia, fins a la sanitat i el transport públic. I quan la CUP no tenia diputades i les regidores es comptaven amb els dits de les dues mans, va participar en la creació de la candidatura de CUP Capgirem, que ara estic representant. En Manel també es va implicar en les consultes per la independència del 10A, aquí al barri, i fins i tot va fer coses tan insòlites com fundar els blaugranes amb cadira de rodes. Esperem ser dignes del seu llegat i continuarem aportant el nostre gra de sorra en cadascuna de les seves lluites, perquè també són les nostres.
Bé, pel que fa al que està passant als barris, no ens volem fer pesades, però hi ha dos temes que fa temps que s'arrosseguen, que preocupen a les veïnes, pensem, i que encara estan per resoldre. Un és el servei de bus a la Bordeta. Malgrat que el que heu dit, que està en marxa, el bus 91 fa mesos que aquest plenari va aprovar abans de l'estiu per unanimitat el retorn del servei en diumenge. Encara estem esperant que algú s'expliqui per què no ha estat així. Les veïnes de la Bordeta encara estan esperant que els expliquin per què no va ser així, per què no va tornar el bus en diumenge. Ens preguntem, serveix per res aprovar res? De què serveixen els acords presos al plenari de districte? Però no tan sols no s'ha recuperat el servei durant els diumenges, ja ho sabeu ben bé, sinó que la presentació que es va fer, que va fer també via Cotxeres de Sants, no va anar com a la Marina, que havia una proposta. No. Aquí a Cotxeres de Sants, la darrera fase de la xarxa octogonal va ser que havien d'agafar 3 busos per anar a Manso, perquè el 91 desapareixia. Així va anar la cosa, que jo hi era. A la Bordeta hi ha moltes persones que necessiten aquest servei, són gent gran amb pocs recursos econòmics, i no s'entén que des d'un punt de vista de serveis públics estigui passant això, perquè és un servei públic, no és un negoci el tema del transport. Les veïnes ho van dir al Consell de Barri també, i no les vau escoltar. Al final, ja es veia venir, el veïnat de la Bordeta s'ha de mobilitzar i sortir al carrer. No cal dir que donem tot el suport a la concentració, a la manifestació, que facin el que vulguin, que han convocat pel dilluns, aquest dilluns 6 a les 7 de la tarda a Sant Medir. És evident que sense sortir al carrer no t'escoltava ni abans ni ara. L'altre tema és el del Camp Numància. Continuem fent-nos pesades. I preguntem, haurà d'acabar també sortint al carrer el veïnat de Sants i Hostafrancs? Perquè ja fa temps que el Camp Numància, de mica en mica, el van desmantellant. Diguin el que diguin, responguin el que responguin. Van aplicant des de l'ICS i sense dir res la RAE, que només s'aturen si arriben notícies que algú s'està movent. Perquè la RAE, la Reforma d'Atenció Especialitzada, no té com a objectiu millorar el servei, sinó racionalitzar el mapa dels serveis sanitaris des de criteris d'eficiència. I en realitat serveix per traspassar l'atenció especialitzada a l'iniciativa privada. Fa poc es van recollir 7.000 signatures per exigir que el Cap Numància no tanqués. Malgrat d'això, ara ja no funciona radiologia. L'altre dia es va veure amb un acte que van fer explicatiu, que van demanar fins i tot disculpes al personal de l'ICS perquè no havien informat. Bé, radiologia està a Teresa de Manso, on per cert ja no ho gestiona l'ICS, sinó una empresa pública del CapSalut. Hem entrat en el terreny aquest d'allò públic-privat. La paciència de la gent s'acaba i ja no hi ha prou d'aplicar a la sanitat pública criteris de racionalització de recursos que no tenen en compte el servei a les persones. Ja n'hi ha prou que des de la sanitat pública es derivin consultes a privats com la Clínica Platon o el Sagrat Cor. I finalment posem sobre la taula que els nostres barris, també són molt passades amb això, s'han convertit en presa de tota mena de voltors especuladors que compren edificis i que ens volen fer fora. Estem patint la pressió de grups inversors, aquí a Sants, aquí a Hostafrancs està passant, que estan fent fora les veïnes. Inversors també com el grup rus que està construint un hotel Hostafrancs. Perquè és un grup d'inversors russos que l'estan construint. No tenen res a veure amb els barris aquesta gent. Se'ls en fot els barris, només en deuen treure benefici. I no són només els hotels i els pisos el problema. Ens fan fora perquè els sous i les pensions no arriben a poder pagar els preus dels lloguers. Llogaters de tota la vida, va sortir l'altre dia a la comissió de seguiment d'Hostafrancs, estan patint assetjament perquè se'n vagin de casa. Persones amb sous molt baixos o dones jubilades. Passa al Poble Sec, passa a Hostafrancs i està passant a Font de la Guàrdia, a Sants i a tot arreu. No podem quedar-nos amb els braços plegats, per això ho diem aquí, o sigui, més enllà de la institució. Aquest govern d'esquerres no es pot quedar amb els braços plegats, perquè primer de tot està el dret a l'habitatge. I si us plau, no ens amaguin les coses, no ens diguin que tot va bé a Numància, no ens diguin fins al darrer moment que s'han trobat en un hotel i que la culpa no és seva, perquè la informació és poder, senyors. Les veïnes tenim el dret a saber què passa o què no passa. L'únic interès que pot tenir per algú amagar les coses és evitar que ens mobilitzem, perquè alguns saben que si les persones som conscients de la nostra força podem aturar moltes coses. Molt bé, consellera, gràcies per ajustar-se al temps. L'han sobrat 10 segons. Ciutadans. Gràcies, senyora presidenta, senyora regidora. No volveré a insistir, com he hecho en cada pleno de que usted asumió la regiduría del
del distrito en la escasez de información que facilita el guión, reconociendo hoy que el guión de hoy era un poco más extenso y que más o menos sí que nos ha dado una idea de cómo de la orientación de su informe. Pero en los anteriores plenos eran los concejales de barrio los que nos orientaban sobre aquello que los barrios preocupaba. La periodicidad de los plenos hace que lo interesante sea hablar de lo que preocupa a la ciudadanía en las fechas de cada pleno. Creo que es la primera vez que desde que Barcelona en Comú gobierna en el distrito, bueno, también con la ayuda del PSC, en que solo se han celebrado dos concejales de barri, uno el de Font de la Guaya y otro ayer, el de Font de la Guaya y el concejal de barri de Sant Medal. Y teniendo en cuenta que para mayor asombro, que el de Sants, que quedó convocado en su comisión de seguimiento, no llegó dicha convocatoria a formalizarse y quedó en el aire. Recordamos que ya hace 3 meses del último pleno, lo que quiere decir que solo se han celebrado 2 consejos de barrio en este periodo. Es una anomalía. Y lo que nos preocupa es que sea una anomalía intencionada. Que no le interese un consejo de barrio en la Marina previo al pleno, para que su plan de barrio de la Marina no fuese criticado públicamente por vecinos o entidades. Que no se celebrase un consejo de barrio de Sants, pues en este caso la propuesta del Centro Social de Sants, de la FAB y del Secretariat hubiese sido contestada públicamente por los vecinos y entidades que no la comparten. O que en el consejo de barrio de Poblasec, por decir algo, esa actuación en la calle Radas Concordia, recuerdo hacer peatonal su confluencia con el paralelo, limitando aún más la salida natural del barrio, que es la avenida del paralelo, convirtiendo poco a poco el barrio en un gueto y que el distrito está empeñado en imponer, empezase a ser públicamente contestada. Y queremos añadir a esto último, respecto a lo de la calle Concordia, que existen informes que confirman que la sensación de inseguridad crece en aquellos espacios en los que deja de existir tráfico. No es la única solución para combatir la contaminación medioambiental eliminar el vehículo privado. Fomentar el transporte público, y para eso hacen falta calles con calzadas de circulación, y el vehículo privado no contaminante, el eléctrico, también ayuda. Puede ser un problema de agenda y que este conseller sea un mal pensado, pero los hechos me crean una duda razonable. Dicho esto, si algo quedó claro en el consejo de barri de Sant Medal son los problemas de convivencia en los espacios públicos, sobre todo en la Plaza de la Olivereta y la Rambla Badal. Los ambos de perros, patinadores, terrenos que no tienen uso aparente, hasta cantantes de flamenco nocturnos con guitarras. Todo esto demanda una solución. Tal vez estas medidas de convivencia, las que se presentaron en ese consejo de barrio y que serían extensibles a todos los barrios del distrito, mejoren estos conflictos. Cuando llamen a los grupos de la oposición, las valoraremos, porque espero que nos llamen y nos tengan en cuenta, en cierta forma, porque también somos entidades que representamos a los vecinos de los barrios. También el tema de la recogida de la basura, que recuerdo que fue un tema que salió, que es también común a otros barrios como el del Poblasec. No quisiera agotar los 6 minutos sin hacer referencia a los siguientes temas. La estación de autobuses de Sants. Por fin reconocieron que Adif dio los permisos correspondientes y que solo falta un trámite en el ayuntamiento para la actuación de mejora proyectada, es decir, la instalación de un módulo de servicios. Como quedó pendiente el consejo de barrio Sants, pues no se ha podido informar. Así que le invito a que informe en este pleno. Sobre el metro de la Marina, solo decir que nos alegramos que aquellos que durante años dieron la espalda a los barrios de la Marina, como demuestra que todavía estemos hablando de algo tan básico como el metro, y que tuvieron responsabilidad de gobierno en la Generalitat, solos o en tripartito, visiten y se pasen por la Marina. Está bien sacar pecho cuando, aunque tarde, el gobernante, es decir, quien gestiona los recursos y prioriza dónde gastar, lo haga. Pero aquí en la Generalitat no ha gastado nada. Lo va a pagar el ayuntamiento y a cambio recibe unos terrenos en un, entendemos, mal negocio para la ciudad. Pues en su día, este grupo municipal sí que pidió que a cambio de parte de la deuda histórica que la Generalitat tiene con la ciudad de Barcelona, esta vendiese al ayuntamiento los terrenos del campo de la Magoria, en la Bordeta, y construir el campo de fútbol 11. Pero que no generase una nueva deuda pagando la apertura de las estaciones de metro de la Marina.
pero aceptamos y aprobamos esta decisión porque lo que importa es que el metro llegue de una vez por todas al paseo de la Zona Franca. Pero permítame describir cómo ha sido la operación. Y por último, respecto a la propuesta vecinal de la tercera fase del cubrimiento de las vías y la cesión de la Model del siglo XX, quisiéramos hacer una reflexión conjunta. Nuestra posición es de no modificar el PGM, ejecutar el proyecto aprobado y consensuado en su día, reubicar a los vecinos afectados por la calle Burgos y su entorno y construir la famosa rampa, con toda su consecuencia. Y en este mundo, y en este punto es donde hago una reflexión, los vecinos, propietarios o inquilinos de los edificios afectados con un título legítimo de propiedad o un contrato de arrendamiento marcharán, recibirán su indemnización y con más o menos alegría dejarán sus buenos y malos recuerdos y comenzarán en un nuevo lugar. El inmueble conocido como Can Vies es de titularidad municipal, es decir, público, de todos. Y las personas y colectivos que hacen uso de él, hasta donde yo sé, lo hacen de forma gratuita. Quien tiene derechos y títulos de lo mismo aceptan y marchan, y aquellos que no, no lo hacen. Llegado a este punto, quiero hablar del inmueble... No quiero interrumpir en este punto, pero lleva 6 minutos y 10 segundos. ¿Eh? Sí. Bueno, pues simplemente lo que es 4 líneas. Por parte de este, que el equipamiento del siglo, de la Model del siglo XX va a ser cedido una parte a un centro de Joves de Sants para sus actividades y además se está hablando de futuros equipamientos en Sants. Y alguna de las. Si los hombres y mujeres que están en Can Vies realizan una actividad tal y como el distrito y algunas entidades y vecinos del barrio la reconocen y elevan a denominar centro social autogestionado, recuerdo que fue su antecesor, Jaume Asens, la primera persona que oí esta descripción de lo que yo hasta ese día entendía una casa ocupa, reubíquelos en alguna de estos espacios. Gracias. Gracias. Esquerra Republicana. Conselleres, regidors, veïns, veïnes, bon vespre a tothom. Com els que m'han precedit, aprofito per felicitar els organitzadors de totes les activitats realitzades en els darrers mesos i molt especialment els premiats dels Premis Sants Montjuïc d'enguany. Seguretat. No heu parlat del tema de la seguretat. Sabem que és un tema sobre el que, no teniu, sobre el que teniu molts prejudicis i acostumeu a eludir. Sentir-se segur és un dret dels ciutadans i, per tant, una obligació dels poders públics treballar per garantir-lo. El Consell de la Presidència és prescriptiu que tingui un pla de treball anual i és dubtós que això sigui així. La taula de seguretat, funcional en altres mandats, no és operativa. Sabem que els consells de seguiment voleu mirar de tractar els temes de seguretat i ens sembla molt bé. Però creiem que els temes relacionats amb la convivència, el civisme i la seguretat és important que tingui un espai de visió integral, transversal i de marc de districte. I és per això que ho seguim insistint que és necessari que existeixi aquest espai, ja sigui la taula d'espai públic que aquest Consell Plenari va aprovar, que es creés, o una altra que compleixi la mateixa funció. Mentrestant, molts veïns dels nostres barris tenen la percepció, més real o menys, que la inseguretat ha anat en augment. I el que és més greu, que tenen la sensació que la seva preocupació no preocupa al més mínim al govern d'aquest districte. Us preguem que abordeu aquesta qüestió i les mesures que se'n puguin derivar d'una manera més decidida que eviti la imatge de frivolitat del govern sobre el tema que molts veïns, amb raó o no, tenen al voltant d'aquesta qüestió. Pel que fa a la tercera fase de l'estació, només us podem dir el mateix que Pompeu Fabra els va dir als secessionistes valencians ara fa un segle. Si treballeu i treballeu bé, ja ens trobarem. I si no, no. Estem disposats a valorar qualsevol iniciativa que sigui lògica, propositiva, clara i sense subterfugis i que, sobretot, que pugui generar i gaudir d'un ampli consens ciutadà i veïnal. Pel que fa a l'informe d'equipaments del Poble Sec, cal recalcar que en política hi ha dues coses que no passen mai. Una, que el govern faci cas a l'oposició i que l'oposició feliciti el govern. Però nosaltres avui volem felicitar el govern per haver fet cas a l'oposició. Després de quasi 2 anys de reclamar un pla d'equipaments, avui amb l'informe d'equipaments del Poble Sec sembla que s'obre una mica de llum intel·ligent per abordar la planificació racional dels milers de metres quadrats d'equipaments que en els propers anys s'hauran d'implementar als nostres barris. Ara bé, us demanaríem que en el cas del Poble Sec
el debat i el procés participatiu sobre el Palau de la Premsa no quedés paralitzat amb l'excusa de no comptar amb un pla definitiu. Ja teniu massa incendis o autoincendis en aquest sofert barri. Carrerades, incivisme, desbocament dels preus dels lloguers, seguretat, etc, etc. Com perquè aneu dilatant demandes com el de la Casa de la Premsa que generen consens i cohesió entre els ciutadans i les associacions del Poble Sec. Pel que fa a Can Batlló i la Magòria, felicitem la feina feta per veïns, tècnics i consistoris darrers anys que ha permès aprovar el que hem aprovat avui. Ara només cal que, sobretot, govern no tingui visió gallinàcia a l'hora de consensuar i definir tot el procés que en els propers anys ens ha de permetre consolidar aquests espais amb els equipaments que el barri i els veïns reclamen i necessiten. No heu dit res de l'edifici de l'Orfeó de Sants i ens sembla que és prou important perquè tingueu algun tipus de planificació sobre el projecte, més enllà de dir ja veurem què es pot fer en aquest mandat. Segurament és veritat que en aquesta vida no es pot fer tot alhora, però que si tenim un govern de la ciutat que vulgui negociar el superàvit amb el banc de l'oposició per parlar de projectes que interessin i no amb els bancs sobre interessos i deute, tindrem més probabilitats de tirar endavant projectes com aquests. Esperem en candeletes poder parlar què farem pels ciutadans amb els 97 milions del nou superàvit. Pel que fa al Pla de Barris de la Marina, la veritat, amb la informació que ens heu donat, no podem avaluar la voluntat inversora ni l'impacte inversor diferencial. Si no ens segregareu la inversió específica del Pla de Barris respecte a la inversió corrent i ordinària sense aquest i el quadre inversor comparatiu entre barris que no el tenen, el Pla de Barris, difícilment podem ponderar i avaluar. La inversió prevista del mandat a la ciutat és de 1.700 milions i els 15 milions de la Marina suposaran un 0,88 d'aquest total. Però amb aquestes dues dades, les que tenim, no podem deduir gran cosa. Us preguem que ens especifiqueu els diferencials inversors que suposaran el Pla de Barri per a la Marina. Sovint pensem, torno al tema de sempre, que sovint pensem que el Triangle de les Bermudes es troba entre aquestes parets. Hi ha un munt de temes que desapareixen de les agendes i les preocupacions del govern, especialment les proposicions i precs que aproven aquest Consell, que són engolits pel camp magnètic de l'acció de govern. Podríem fer una tirallonga de qüestions que, si no són a les Bermudes, segur que segurament són a l'Aigüera. Però vaja, com que aprovem l'any i estarem demanant el mateix, deixem la llista per un altre moment perquè no tenim temps. Només demanem que compartiu la traçabilitat d'allò que feu, d'allò que s'aprova aquí, d'allò que es demana al carrer, dels compromisos que vareu adquirir i dels que aneu adquirint. Fa quasi dos anys vau impactar l'audiència d'aquesta ciutat prometent que aquesta seria el govern de la participació, del dret a l'habitatge i de la reversió de les desigualtats. Doncs bé, després de quasi mig mandat, quan alcem la vista, què veiem? Que la participació, en el millor dels casos, és la mateixa de sempre, que l'accés a l'habitatge és més difícil ara que fa dos anys i que les desigualtats socials entre barris i barcelonins són exactament les mateixes. Però, en fi, no defallim, que tot està per fer i un altre govern és possible. La puntualitat, allò anglesa, 6-0-0. Partit Demòcrata. Bé, bon vespre a tothom, veïns, entitats, consellers, regidors, regidores. Voldria començar el Consell Plenari felicitant els guardonats del 25è Premi de Sants Montjuïc, que vam celebrar el passat 16 de març. Primer vot en Joan Manuel Parisi, un amic i un exemple de dedicació als barris, diligent, sempre disposat a donar un cop de mà, un referent i un gran patriota que es fa estimar. També es Proseat, preveu una oportunitat a tantes i tantes persones i fer-la sentir doncs, part de la societat. A l'Esbar Ciutat Comtal, que és una joia del districte, d'aquí a Hostafrancs, que ens porta la dansa a un altre nivell i amb el seu compromís sempre per l'excel·lència. I també voldria fer un esment a en Pere Pérez, un veí del barri de la Marina, doncs, que juntament amb la Biblioteca Francesc Candel, que sempre fa coses innovadores, va muntar un seguit de xerrades respecte al còmic, que crec que són importants perquè en Pere, doncs, ja amb la seva joventut, és un referent en el món del còmic i va saber doncs, ajuntar doncs, diferent gent de diferents llocs d'Espanya que estan treballant per diferents parts del món, per empreses molt importants, i jo crec que és important doncs, que els veïns de la Marina, també de Barcelona, doncs, tinguin un referent proper que el puguin tocar i que puguin veure que els seus somnis, doncs, si treballen dur, es poden complir. Per tant, jo crec que aquesta línia, com una forma d'identitat, pels barris de la Marina és important treballar-la
amb la gent nostra, no? Que sovint l'oblidem perquè està molt a prop. Abans d'entrar a comentar l'informe de la regidora, també volia comentar i donar l'enhorabona a la llar per la seva regió múltiple, pel nou local doncs, que han estrenat, i reiterar l'agraïment doncs, per la feina que fan. Estem a només 4 mesos dels 2 anys de mandat del govern de Barcelona en Comú i volem incidir en un tema que no és nou i que evita que l'oposició pugui fer com cal la seva feina de control al govern, l'opacitat. L'opacitat. Un exemple recent, que el senyor d'Hostafrancs, 27 de febrer, aquest passat dilluns, el districte, junt amb membres de l'ICS, participa i sobretot dirigeix una sessió oberta davant veïns i entitats sobre el cap Numància, convocada per els joves d'Hostafrancs. Avís? Cap. Un altre exemple, la sessió oberta de treball sobre el pla d'ús del triangle de Sants d'Hostafrancs, que havia prevista per avui en paral·lel, i havia prevista, no sé si encara es manté, al plenari i del qual no en teníem coneixement per part del districte. Cal dir que no tenim a dia d'avui encara cap mena d'informació sobre com està tot el pla d'usos del triangle de Sants, que ens va explicar abans de l'estiu i no hem rebut res més. Un altre exemple, la sessió de les cotxeres de Sants sobre la xarxa de bus. Cap mena d'informació respecte ni convocatòria. Com tampoc vam rebre cap convocatòria per la primera trobada oberta que es va fer sobre el pla de barris. I anem sumant, i anem sumant. On està la transparència? On està el bon govern? L'oposició té el dret d'estar informada i assistir a tot el que el districte fa i desfà obertament de cara als veïns. Però és més, en trobades que no són totalment obertes amb els veïns i entitats, hem involucionat clarament. En el passat mandat, el nostre grup municipal va decidir obrir al màxim els grups polítics les reunions internes amb entitats i veïns perquè tinguessin la informació, perquè poguessin exercir en condicions d'oposició, perquè nosaltres ja ho havíem patit de sobre en 32 anys i no volíem que tornés a repetir. I ara hi tornem a ser. Opacitat, falta d'informació. Per tant, per la salut democràtica d'aquest districte, jo us demano un canvi de rumb en aquest aspecte. No podem seguir així, perquè ni la gent de la regidora massa sovint està actualitzada no et permet saber quina és la seva activitat real del districte. Per posar un exemple, el Consell de Barri de Sants, que no es va arribar a convocar mai, encara segueix a la seva agenda, com si hagués anat i s'hagués fet. I això no té cap sentit, és desinformació pura i dura. Per tant, demano, sisplau, que es pugui fer un canvi de rumb en aquest sentit, com deia. Respecte al pla d'equipaments que comentaven abans diferents grups del Poble Sec, esperem a veure una mica doncs, com evoluciona. La metodologia en pla i vista fins ara, de moment, no ens convenç i creiem que pot causar una mica de confusió i malestar. I no creiem que sigui la més encertada. Per tant, jo demanaria al grup de govern doncs, que revisi una mica la metodologia emprada per no entrar en confusions i problemes en les explicacions que fa de cara als veïns i entitats. Estem molt d'acord, a més, en seguir potenciant l'accessibilitat als comerços, però com dèiem abans, no podem deixar de banda el comerç tradicional. Celebrem el conveni per impulsar la línia 10 perquè arribi el metro a la Marina, i la modificació del Pla General de Can Batlló, que comentarem més endavant, per la qual ens felicitem i estem molt satisfets. Respecte a la cessió de la model del segle XX, tot i que encara hem de saber de quina forma es afectarà a l'edifici, l'espai perdent d'una verda del vall mig del barri de Sants, que ja vam comentar en el seu moment que no ho veiem clar, sí que voldríem comentar l'oportunitat real de que pugui haver un casal de joves de Sants obert i plural al barri. I creiem que el districte ha d'estar al costat del projecte donant-lo suport perquè realment sigui una realitat. Alhora, però, entenem que la Federació de la Festa Major de Sants hauria de tenir la possibilitat d'entrar-hi al mateix moment que el Casal de Joves de Sants. I desconeixem quines gestions estan fent al respecte perquè això sigui possible. Però tampoc voldríem oblidar que hi ha entitats com a Fossants que havien demanat també en aquest espai. I, per tant, voldríem saber quina solució se'ls donaran a ells davant de tal discrecionalitat. Respecte a la proposta del... Respecte a la proposta del PGM del PAU de les vies de Sants, sí que voldríem agrair a les entitats doncs, que van promoure aquest canvi i aquesta proposta de l'altre dia, doncs, la seva sempre doncs, voluntat doncs, de buscar acords, de buscar consensos i de mirar pel barri perquè pugui tirar endavant. No? Tot i això, ens hauria agradat que en aquesta convocatòria de premsa vostè, regidora, doncs, hagués tingut el valor de sortir-hi i posar-se al costat, ja que sembla feta a mida aquesta proposta pel govern del districte perquè pugueu rematar gol. No? Per tant, des del grup municipal demòcrata creiem que aquest procés participatiu doncs, que es planteja, aquest procés proposat, és una forma encoberta del govern Colau per imposar per la porta del darrere i sense fer una consulta real a les entitats i als veïns la seva visió partidista del calaix de les vies de Sants. Per què fa por consultar obertament els veïns? O és que potser no els agradaria el que dirien?
Mentre s'ho pensen, vagin a enviar una brigada a canviar el mobiler urbà dels jardins de la Rambla de Sants, que estan destrossats i fan pena des de fa setmanes. Doncs moltíssimes gràcies, regidora. No, en principi... Ah, bueno, no? No, no. No cal. Bé, gràcies. M'esforço de veritat i m'he pres seriosament el tema d'enviar al guió una demanda per donar seguiment a l'informe de la regidora, tot i que després aquí s'obren moltíssimes altres preguntes que no estan al guió i que no contestaré perquè no em donarà temps, no perquè no tingui ganes, fins i tot perquè no puc contestar temes que són competència de la Generalitat o que estan i haurien de defensar des de la Generalitat i per tant jo intento tenir un guió perquè també puguem compartir i òbviament són benvinguts temes nous però no seran contestats per impossibilitat de temps, però m'ho he pres molt seriosament. Varios temes que s'ha treballat, que ha comentat el conseller del Partit Popular, ens parlava sobre les polítiques econòmiques, el comerç de proximitat, el tema d'empreses. Jo crec que s'està treballant molt bé en crear xarxa amb empreses i de fet s'estan fent assessoraments específics en diferents temes. A mi em cau el tema dels plans d'igualtat. Estem treballant conjuntament amb empreses de diferents sectors el com seguir avançant en alguns temes com bretxa salarial, entre d'altres, perquè em toca amb el meu sector i haurà de tenir el cap. Però és un tema que estem treballant en el Pla de Desenvolupament Econòmic i no és cert que només ens fixem en algunes. Avui he fet esment ràpidament d'alguns temes d'empresa, alguns temes d'economia social i solidària, perquè dona pel que dona, però vaja, que ho estem treballant. Sobre el tema de Can Batlló, comentàvem que n'hi havia la proposta de la nau central de l'arxiu, una proposta que s'està estudiant tècnicament i també per valorar quina seria la inversió necessària i si és viable doncs, una construcció com aquesta, però també pensant en un equipament que es pugui obrir al barri. Per tant, molt d'acord amb els temes que es comentàvem, la MAF tira endavant i el podrem veure aviat. Hem de fer un pla especial a la zona de Magòria i per això seguirem reservant els espais per equipaments que no són competència nostra. Vostè em preguntava pel tema de les residències, jo li dic que encantadíssima de que la Generalitat pugui tirar endavant aquests projectes. Els que són part de competència de l'Ajuntament doncs intentarem tirar-ho endavant treballant aquest nou pla per la distribució de les diferents peces. Un tema que ha sortit en diverses intervencions, jo crec realment la interpretació que vostès fan, parlo al Partit Popular ha fet un esment i el Partit Demòcrata també n'hi ha fet un altre, és menysprear a les entitats, que a més són entitats històriques del barri, dir que estan parlant per veu de la regidora, que la regidora havia d'anar, jo quan faig convocatòries de premsa posa molt clarament que faig jo la convocatòria de premsa i no tinc cap problema en posar-me al capdavant de temes complexos. No menyspreem ni la independència ni la intel·ligència de les persones i entitats històriques del barri que porten mesos treballant una proposta que hauria de ser ben rebuda per tots els grups municipals. I ara treballem, i ara posem-nos a treballar i ara convidem a gent que pot tenir posicions diferents. El que de veritat, o sigui, menysprear a dir que és que estan fent un tema a mesura és un menyspreu a entitats del barri que no s'ho mereixen perquè han fet moltíssima feina per arribar a aquest moment. Els mateixos privats demanen la desafectació. Li convido també a estudiar en profunditat què suposa la tercera fase. Estem parlant d'un tema molt complex que vostès, si estiguessin governant, senyors de Ciutadans, haurien de valorar les conseqüències del que vol dir seguir endavant en aquest planejament quan tens més de 300 entitats del barri, moltíssims veïns dient que obrim i que estudiem i que parlem. Si vostès anessin a parlar directe, tindríem les mateixes conseqüències de no parlar amb el barri, almenys parlar. I almenys seure i veure aquestes propostes i veure què volen els privats, que ara, avui, ens estan dient que volen ser desafectats. Per diferents motius, Bonaventura Pollés, de la part del Fort Baltà, per diferents motius, però almenys ens hauríem de poder seure i veure quines conseqüències té i per què no s'ha desenvolupat aquesta fase fins al dia d'avui. Per tant, veure quines possibilitats tenim. Algunes les estan donant els veïns i veïnes. Escoltem-los. Senyor Lau, també és vostè molt mal pensado. Esto tiene usted mucha razón. O almenys és la meva opinió, jo crec que hi ha coses que de vegades ens equivoquem i sabeu que jo no tinc cap complexa en dir quan ens equivoquem, però d'aquestes acusacions entre cometes no totes són per mala intenció i no totes estan tan estudiades com vostè comentava.
Numància, el que ens diuen, està ple en rendiment. Intentem apropar veïns i veïnes a poder parlar també amb l'ICS, a parlar amb els responsables del centre de Numància. Què està passant? Es disculpaven, per exemple, amb el tema de la radiografia, de la radiologia, que n'hi havia hagut un canvi de servei, que no s'havia informat bé. Jo crec que és bo tenir aquests espais per poder comentar amb la ciutadania que s'està veient afectada. Ens comentava la CUP. Estem intentant també incrementar, perquè ens preocupa, igual que a vostès, l'increment, l'assetjament a veïnes, les pujades del lloguer, s'estan incrementant els esforços municipals en les oficines d'habitatge per donar seguiment doncs, a aquests veïns i veïnes que es veuen assetjats i per assessorar i acompanyar. Dir també que s'està multiplicant la inversió en termes d'habitatge, que s'està treballant el pla pel dret a l'habitatge. Hem tingut també a espais centrals molt de temps per treballar-ho, però aquest és un tema que ens preocupa. El bus 91, el 37, i dic diferències, clar que n'hi ha, i de molts altres conflictes que n'hi ha a Ciutat, a Bonpastor i en diferents espais on la xarxa de bus té unes afectacions importants. El bus 37 tenia un fàcil diagnòstic, que és el que volem és anar directament al Manso i al Clínic, equipaments sanitaris, i era fàcil veure quin era el diagnòstic de la demanda veïnal. Amb el 91 serà més complexa, perquè aquí entren diferents actors, perquè n'hi ha mobilitats vàries i aquí haurem d'estudiar molt més, però tenim totes les ganes i estem posant els esforços per intentar solventar-ho. Jo tampoc tinc sensació d'incendis, la veritat no visc tampoc en el Triangle de les Bermudes, tinc sensació de que n'hi ha molta feina a Sants i això jo crec que és una cosa que quan ens trobem als passadissos ho diem, que hem de fer molts esforços per prioritzar temes, que tenim recursos limitats i moltes vegades això es pot fer i el mateix equip et diu estic arribant al màxim, això s'haurà de posposar i fer un calendari, no podem abordar tots els temes que la intervenció del conseller d'Esquerra Republicana proposava, però també tenim indicadors interessants, veiem com amb diferències en desigualtats, per exemple, en temes de salut, que s'estava enxamplant, que és un bon indicador en temes de pobresa, s'ha estancat. Veurem si l'any que ve tenim indicadors de millora i que són temes complexos. La reducció de desigualtats entre barris no era un tema que veníem a canviar en dos anys, però sí a revertir algunes situacions. Sobre el model, la model del segle XX, el que hem fet fins ara, a part de treballar per aquest projecte plural i divers des de la responsabilitat i la complicitat amb entitats, entre elles doncs, els joves del barri però també de la federació, s'ha accelerat la neteja, no? Els esforços amb alliberar de brossa com estava doncs, aquest local i fins ara doncs, hem anat a visitar-ho, estem veient doncs, quins projectes motiven a uns joves que un dia van marxar de la casa del mig amb la promesa de que tornarien i que tindrien un espai i que no l'han tingut fins ara i per tant jo crec que també aquesta és una reivindicació lògica, lícita i que volem acompanyar perquè n'hi ha un projecte al darrere, la responsabilitat dels joves de trobar l'encaix amb el veïnat i de ser ben rebuts i que celebrem doncs, aquesta activitat que tenen els joves del barri. Bé, doncs, gràcies, regidora. Pel que fa als temps, estan exaurits per part de tothom. Doncs, donem per... El PP l'ha exaurit. Jo no... Jo crec que no podem entrar en al·lusions ara. Crec que al·lusió ha estat. Ui, és que m'heu fet un munt de preguntes. L'estació del bus... A veure, lògicament la regidora ha anat contestant el que se li ha demanat, però jo crec que hem exhaurit el temps i en tot cas doncs hauríem de deixar-nos un petit temps per possibles contrarrèpliques, però han exhaurit de sobres tothom el temps i no entrem en debats. No, si jo no vull entrar, vull dir, si la regidora diu que hem menyspreat, jo i un altre company hem menyspreat una entitat, m'agradaria explicar-ho, aquest presumpte menyspreu, perquè no és tal. A veure... Jo crec que m'agradaria que la regidora retirés doncs, aquesta apreciació. Ja està. Simplement.
perquè al final estaven exponent la mateixa posició que volia el districte, que era proposar una modificació de PGM, ens sembla perfecte, però llavors no. Això vol dir menysprear. També va haver-hi gent que va estar allà... Sisplau, regidora, a veure, donem per conclòs aquest debat i crec que no és el moment ara d'entrar en aquests matisos. És a dir, acabem el punt aquest i passem a la part decisòria amb una proposta d'acord de la Comissió de Govern que consisteix en emetre l'informe preceptiu per la modificació del Pla General Metropolità en l'àmbit de Can Batlló-Magòria d'iniciativa municipal. En aquest punt són 5 minuts per part del govern, 3 minuts per part de cadascun dels grups de l'oposició. Qui el presenta per part del govern? Endavant, Maria. Bona tarda a totes. Aviam, una mica ja coneixeu com està anant el tema, jo faré una mica un petit resum. Com tots coneixeu, aquesta modificació de l'àmbit Can Batlló-Magòria pretén donar una millor resposta a les necessitats del barri. I tenim amb tres objectius bàsics. El primer és la posada en valor del recinte industrial recuperant la trama dels carrers. El segon és millorar la connexió de la gran zona verda del barri, de la gran zona verda amb els barris del districte, i també donar resposta a les noves necessitats d'equipaments del barri i de la ciutat. Aquest pla general, la primera modificació comença el 2002, on es concreten les reserves de zona verda, els equipaments i de forma indirecta l'habitatge. El 2006 es defineix la regulació vigent, i entre el 2007 i el 2008 es desenvolupen els plans de millora urbana. El 2014 s'adquireix la nau central i es situa a l'EMAF, al bloc 7. També s'inicien les obres del primer bloc d'habitatge públic i s'inicien estudis de plans de manteniment de les naus. Actualment, el 2017, es consensua amb la plataforma de Can Batlló, que és la que ha estat treballant durant tots aquests anys conjuntament amb el govern a aquesta modificació, que ara mateix presentem. La proposta així, molt ràpid, primer de tot es manté tot el sòl verd, tota la zona d'habitatge i tot l'equipament, per tant no hi ha increment ni decreixement de cap d'aquests sistemes. Dintre del que és, tenim dues zones diferents, dintre de la zona de Can Batlló, aquesta s'ajusta per millorar la permeabilitat del barri de la Bordeta, creem un manteniment de les façanes del bloc nou per poder mantenir aquest carrer 11 de juny i crear un element estructural per afavorir aquesta memòria del recinte. Després, vull dir, coneixeu que el bloc nou estava previst un equip docent que es canvia la ubicació per un de nova construcció, el bloc 11 que no es conservava es recupera, es conserven també els edificis de la Masia Pallaria i la Masia Can Bruixa, i la nau central és, és el que es queda catalogat com a bé cultural d'interès local. El bloc 7, com sabeu, en breu iniciarem les obres de l'EMAF. En el cas de la Magòria, el que fa es manté el verd tal com està previst en el planejament vigent, però una bona part es deriva a una futura ordenació conjunta, a l'igual que tots els equipaments, donat que ens quedem es manté el casal Centre Cívic Magòria, el cap de la Bordeta ja el tenim en ple funcionament, el sector 3 s'estableix una superfície mínima d'equipaments i serà aquest nou planejament derivat el que fixarà la volumetria, i es manté la previsió concreta d'una residència de gent gran, una de persones amb discapacitat i l'habitatge dotacional. Aquest es preveu un termini general de 8 anys distribuït en 2 quatrimestres. El primer es desenvoluparà a l'àmbit de Can Batlló i el segon al de Magòria. Ja està, consellera. Doncs gràcies al Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. La sensació que vam tenir llegint la nota de premsa, ja que no se'ns va convidar, com algun company també ha esmentat, el dia que es va fer la roda de premsa a Can Batlló,
La sensació que vam tenir alguns agint-la era que el govern del districte, o en aquest cas de la ciutat, doncs reclamava l'autoria de la modificació, malgrat que l'alcaldessa almenys va reconèixer a la roda de premsa el paper de les entitats. Ja a l'època del regidor Jordi Martí, entitats i del territori i l'Ajuntament estaven treballant en aquesta modificació, modificació que va ser proposada pel Centre Social de Sants, la Comissió de Veïns i Veïnes de la Bordeta i per la plataforma Can Ballós del Barri. I va ser acordada, de fet, l'any passat, per cert, després de l'emprenyament també d'aquestes entitats amb vostès, perquè no movien fitxa al llarg de bastants mesos. Moltes de les coses que nosaltres estem perfectament d'acord ja estaven previstes amb anterioritat. És veritat que s'ha guanyat i és veritat que s'ha millorat molt doncs, el tema de la distribució, tal com ha explicat la consellera d'Urbanisme, la Maria, i és veritat que també hi ha una millor distribució del tema de la zona verda, cosa que és molt d'agrair. I per acabar, doncs, sí que esmenta una mica el que he dit abans, doncs que en el seu moment n'hi havia uns equipaments que continuen estant previstos, és veritat que els té que fer la Generalitat, esperem, sí que és veritat que sembla desencallar el tema de l'escola de Can Mallol, l'antiga escola Sagunt, del carrer Sagunt, molt important aquest tema, i resta pendent, com deia abans, doncs, el tema de la residència de gent gran i persones amb discapacitat. I sí que per acabar, doncs, el tema dels equipaments esportius, que és veritat que continua havent-hi doncs, la reserva doncs, d'aquests solars en el sector 3, esperem que es pugui fer un projecte que ens consta que vostès estan treballant doncs, amb la taula d'esports i diferents operadors, doncs, esperem i entitats que es pugui portar a terme, un projecte, com deia abans l'informe de la regidora, doncs, un projecte encara a Lluïls a mig llarg termini i que sigui una realitat dintre d'uns quants anys. Hauria de posicionar el seu vot. Sí, també. Favorable, perdó. Gràcies, si us ho posàvem, però... CUP? Sí, nosaltres estem a favor. Doncs gràcies, Ciutadans. Gràcies, presidenta. A favor estem. Gràcies, Esquerra Republicana. Favorable. Molt bé, Demòcrates? Partit Demòcrata? Bé, primer comentar que ara que tenim aquestes pantalles tan fabuloses a la sala, doncs que estaria bé doncs, que quan es fiquin planejaments poguéssim projectar una mica el que estem parlant per comentar-ho més fàcilment amb els veïns i entitats. Bé, estem totalment satisfets per votar a favor d'aquesta modificació del pla general. Primer de tot perquè es consolida una mica els que han vist impulsats a Can Batlló i permet la seva continuïtat amb l'objectiu que formi part de l'entramat natural del barri de la Bordeta. La Bordeta ha viscut durant molt temps d'esquena a Can Batlló i un cop finalitzi aquest procés doncs, tindrem ben clar doncs, que Can Batlló passarà a ser doncs, un dels referents i el centre neuràlgic de l'activitat del barri. Satisfacció per tant de veure que els equipaments projectats tiren endavant, que prenem el control com a Ajuntament de despeses públiques, relacions de Can Batlló i que podem també mantenir un parell de masies, cosa que ens permet fer sense excuses un nou espai ciutadà referent i amable. Ara només cal vetllar perquè es compleixin els terminis tant de construcció i adjudicació d'habitatge públic com els nous equipaments. S'ha d'omplir de vida. Però com deia a l'inici, estem doblement satisfets perquè a finals de desembre l'Ajuntament crida el sol del sector 3 de Magòria i per tant, com ens deien llavors, ja no hi ha excusa per no poder fer un plantejament de caire definitiu de tot el que és l'àrea futura esportiva de l'espai, junt amb la taula d'esports, els clubs afectats i tots els veïns i entitats interessats doncs, que vulguin implicar-s'hi. Al document parleu d'un pla de 8 anys per finalitzar-ho, 4 anys més per Can Batlló i 4 anys més per Magòria i en la mesura del possible sí que us demanaria que sabent l'embarcadura del projecte de què estem parlant, valdria la pena intentar escurçar doncs, aquests terminis quan fos possible. Com a punt final, simplement reviseu el document que ens heu entregat perquè les titularitats crec que no són actualitzades. Gràcies. Titularitats del sòl dels espais. Bé, doncs, consellera, vols fer una puntualització? Bé, doncs, queda aprovat amb el vot a favor de tothom, per unanimitat, doncs. I amb això donem per finalitzada la part decisòria. Passem a la part d'impuls i control amb les diferents proposicions i declaracions de grup. Que justament doncs, comencem amb una proposició de declaració de grup del grup Demòcrata. També li passo la paraula, no sé, qui la defensa? Portaveu, també? Sergi?
Bé, des del passat juliol, com a mínim, des del 2015, millor dit, juliol 2015, l'Associació de Comerciants del Mercat de Sants, també l'Associació de Comerç del Mercat Nou, demanen que els entorns pacificats del Mercat de Sants, des de Sant Jordi, Càceres, Sant Madí, tot aquest espai que dona la volta al mercat pugui ser exclusivament peatonal en les hores de mercat. No? I és important perquè ja sempre hi ha un risc latent entre la gent que entra i que surt, també hi ha infants, i van passant els vehicles en qualsevol moment. No? I per tant, d'alguna manera, ells demanen des de fa molt de temps una sèrie de mesures, la primera seria aquesta, per tal d'evitar que pugui haver-hi qualsevol risc en el seu entorn. No? I per tant, la proposta és fàcil, i el que se us demana és que feu cas del que fa temps que estan reivindicant i que s'intenti proposar una solució al respecte que doni resposta al màxim possible al que estan plantejant, que sempre es pugui tallar al carrer en les hores del mercat al voltant del Mercat de Sants. A més, lligat amb això, hi ha hagut una prova pilot que s'ha començat els dissabtes al carrer Cáceres, que ha sigut un èxit i per tant és la línia a seguir. Gràcies. Bé, doncs gràcies. Tenen la paraula per posicionar-se els diferents grups, començant pel grup del Partit Popular. Sí, favorable. La CUP. Favorable també. Esquerra Republicana. Sí, favorable. PSC. Ara. Oh, perdó. És que ara, des que no tenen la coma aquesta, me n'oblido de tant en tant. Ciutadans. Ja pensava que el govern ja... favorable. Claro, però era l'últim. Ara sí, PSC. Gràcies. Bé, jo el que vull dir-los, li agraeixo que hagin presentat vostès aquesta proposició, però de fet el que vostès demanen no és la primera vegada que es proposa, i de fet quan vostès van governar crec que van amagar-ho en algun calaix, i quan va arribar el nou govern va ser una de les primeres reunions que va haver d'entomar, i evidentment també li diré que la proposta que fan està en el punt de mira de tots els paradistes del Mercat de Sants, que no han entès que l'espai és de tothom i que ells venen a treballar i els veïns hi viuen tot l'any. Més enllà de tot això, la peatonalització del carrer Sant Jordi, Càceres i Sant Madí no gaudeix del consens veïnal necessari per poder tirar endavant. Una part dels problemes que hi ha actualment en aquest carrer rau a la indisciplina que s'ha observat per part dels proveïdors de les botigues i del mercat, que no fan servei l'espai d'aparcament ni de càrrega i descàrrega que se'ls va habilitar en el propi mercat, a més gratuït. Altra banda, quan es va acordar la mobilitat d'aquesta zona, es va preveure que la sortida dels vehicles que passen per sota el túnel de Riera de Tena es fes cap al carrer Sant Jordi, de manera que si es peatonalitza, s'invalida aquesta sortida del carrer Riera de Tena fins a poder arribar a lo que és la carretera de Massans. Sincerament, jo els animaria a que també animin el mercat que es plantegin obrir el pàrquing que hi ha tan fabulós, obrir-ho tots els dies de l'any al veïnat per evitar la gran quantitat de cotxes mal aparcats que obliga de vegades a circular per on no toca, i el que vostès demanen per tot l'entorn del Mercat de Sants la veritat és que és una miqueta complicat. Després de tota aquesta explicació, jo sé que vostès no estaran d'acord, sincerament és un problema evidentment a solventar, i entomem la bona voluntat de poder-ne parlar quan tinguem tots els actors implicats. De totes maneres, el nostre posicionament és que sí. Gràcies. Doncs gràcies. I per part de Barcelona en Comú? A favor. Molt bé, portaveu, si vol. Bé, agrair el suport de la proposició i simplement demanar-li a la consellera que això que diu que vam amagar que m'ho expliqui, perquè no en tinc coneixement, jo per suposat. I en segon lloc, que un mercat és una plaça,
o històricament ha estat sempre una plaça i per tant doncs, aquesta proposta va garantir doncs, que això pugui ser una realitat. Gràcies. Bé, doncs, gràcies. Passem a la següent proposició de declaració de grup, del grup municipal d'Esquerra Republicana, la substància consellera. Sí, gràcies, presidenta. Amb l'arribada de la crisi al 2007 i com a conseqüència de l'augment de la precarietat laboral, l'atur i per la disminució dels ingressos familiars, han esdevingut situacions silenciades i ocultes com la de la proliferació dels infrahabitatges. Davant d'aquesta impossibilitat d'accedir a un habitatge digne, moltes famílies s'han vist abocades a viure en immobles que no compleixen les condicions mínimes per obtenir la cèdula d'habitabilitat, però tot i així han acabat convertint-se en llar de nombrosos veïns i veïnes a tota la nostra ciutat. Aquest fet esdevé especialment greu des del punt de vista de la salut dels seus ocupants, ja que en aquests infrahabitatges no es garanteixen ni la salubritat, ni l'accessibilitat, ni la ventilació, ni de fet els serveis mínims necessaris per tal de convertir-se en la llar de ningú. Ara bé, la situació actual ha fet que s'obri un autèntic mercat negre d'aquests tipus d'immobles i necessitem controlar-ho. El desenvolupament d'una cultura preventiva hauria pogut evitar aquestes situacions, desplegant instruments i recursos per anticipar-se als processos de degradació que acaben consolidant aquestes situacions d'infrahabitatge de les que parlem. Tanmateix, a aquest passat gener, a instàncies d'Esquerra Republicana, es va aprovar un pla de xoc contra aquests habitatges. És per això que presentem aquesta proposició. El que volem és la informació a nivell del districte, per tal de poder identificar correctament el problema i les mesures concretes que se'n pensen desenvolupar, promovent la relació entre les entitats compromeses en la resolució dels problemes, tant públiques i socials, i recollint i compartint la informació sobre les situacions concretes i les accions que en cada cas es poden realitzar. Requerint doncs així una acció decidida del districte de Sants-Montjuïc i per conseqüent de l'Ajuntament de Barcelona, perquè no podem esperar i ni permetre'ns que la nostra ciutat hi visqui gent en condicions indignes i insalubles. Els edificis tarden en construir-se, però la detecció i l'ajuda no pot trigar tant. Doncs gràcies, consellera. 2:16. El grup del Partit Popular. Favorable. CUP. A favor. Ciutadans. Gràcies, presidenta. Votaremos a favor de la propuesta. Debemos indicar que los infrahabitatges son sinónimo de vulnerabilidad. Y respecto a este tema, en octubre Ciudadanos hizo una propuesta en Casa Gran para la creación de un plan de análisis que pudiera desglosar las diferentes situaciones que existían a nivel de ciudad respecto a dicha vulnerabilidad en el tema de la vivienda, incluso dejando constancia de la manera de proceder de ciertas mafias en varios barrios de Barcelona, quienes ocupaban ilegalmente viviendas y posteriormente alquilaban o vendían de una manera irregular a familias en situación precaria dichas viviendas. Posteriormente, estas familias se encontraron en una situación de incerteza y con preocupación por si podían ser expulsados de sus viviendas en cualquier momento al haberlas obtenido ilegalmente, además de producirse conflictos con los vecinos. Independientemente del problema legal de estas situaciones, tenemos que incidir en los problemas sociales que produce el infrahabitatge, ya que las familias que se encuentran en esta situación suelen ser familias con hijas menores que viven en condiciones que no son las más adecuadas. Un estudio reciente muestra que poder tener una vivienda digna mejora la salud mental de los niños en 30 puntos. El proyecto SOFI, en el que han participado diferentes entidades, pone de manifiesto que los niños que habían sido atendidos directamente por una de estas entidades participantes, como por ejemplo Cáritas, mejoraban su estado de salud mental cuando tenían una vivienda en condiciones. Y no únicamente los niños, ya que esta mejora de la mencionada salud mental también afecta a los adultos, quienes tienen síntomas de ansiedad y depresión cuando no adquieren una vivienda digna, al igual que las personas mayores que en ocasiones no tienen condiciones de accesibilidad en esas viviendas. Por tanto, nuestro voto será favorable, tal y como he indicado anteriormente. Doncs gràcies, Partit Demòcrata. A favor. Gràcies, PSC. A favor. Gràcies, i Barcelona en Comú. Actualment ja s'estan sancionant els infrahabitatges que es detecten, tot i la complicació que comporta
el recel que té la gent qui els habita, donada la seva situació de precarietat extrema, en denunciar-ho. El pla de xoc que es va aprovar, la seva elaboració, és el que ens dotarà del protocol que ens permetrà detectar tots els habitatges en aquesta situació, tots aquests infrahabitatges. Malgrat això, el nostre compromís és defensar un habitatge digne, ho demostra l'augment considerable en la inversió i, per tant, votem a favor. Bé, doncs, dona gust, eh? Aquest districte, unanimitat de nou. Passem a la següent, que és la... Si vol... No, bàsicament, ràpidament, és agrair a tots els grups el seu vot favorable i mostrar la nostra satisfacció de que en temes molt importants, com és l'habitatge, estem tots d'acord i celebrem que tingui el districte de Sants Montjuïc un ferm compromís amb aquesta feina. Gràcies. Doncs gràcies, consellera. Passem a la següent proposició del grup municipal de Ciutadans. Gràcies, presidenta. Hem d'indicar que els serveis socials s'han vist desbordats per la crisi, que han ocasionat que els professionals tinguin que realitzar a vegades tasques que no els corresponen. Això implica la necessitat d'una reforma recomanada per la Síndica de Greuges i la Taula d'Entitats del Tercer Sector Social de Catalunya, i això sí que és una responsabilitat de les administracions públiques i, en aquest cas, del govern municipal. A Sants Montjuïc existeix una llista d'espera de quasi un mes en serveis socials i les administracions públiques tenen que donar seguretat al ciutadà i tenen que buscar solucions en aquest tema, arribant a un consens entre tots els grups polítics. Els serveis socials són uns drets dels ciutadans. No oblidem que les persones que acudeixen als serveis socials pateixen i davant el patiment no podem donar més problemes. Si parlem d'igualtat d'oportunitats davant les urgències i el patiment, la igualtat dels serveis han de ser una prioritat no per aquest govern, sinó per tot el conjunt del grup que estem formant aquest consistori. Respecte a les mesures per afrontar l'emergència a l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica a Sant Montjuïc, indicar que les persones no es poden quedar al carrer i entre tots hem de buscar solucions. Per tant, proposem que el govern de districte insti l'Ajuntament a presentar trimestralment als grups municipals i a la ciutadania mitjançant el portal de transparència el número de persones de Sant Montjuïc ateses a la Unitat contra l'Exclusió Residencial, l'UCER, i a l'atenció a la pobresa energètica. En aquesta informació demanem que s'expliqui el motiu de l'atenció, l'estat de la resolució dels problemes, així com les queixes i reclamacions que es puguin presentar. També que ens presentin al termini de 3 mesos les mesures concretes del govern per a la reforma dels serveis socials a la que s'inclogui el reduir la llista d'espera amb un compromís d'atenció a les persones en la mateixa setmana que es rep la demanda i que els posteriors seguiments s'ajustin a les necessitats reals dels usuaris. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Partit Popular. Compartim absolutament la proposta. De fet, en el mandat anterior l'havíem presentat nosaltres també alguna semblant i favorable. Doncs gràcies. CUP. Nosaltres creiem que més que una proposició hi ha una sèrie de preguntes i precs al govern que potser hauria de contestar el govern. Per tant, nosaltres ens abstenim. Esquerra Republicana. Sí, gràcies, presidenta. Estem completament a favor d'aquesta proposició i, de fet, però anem més enllà i demanem saber quantes persones han quedat excloses dels serveis socials i per què, i què es pensa fer perquè això no passi més. En els últims anys s'ha produït una modificació substancial en el perfil dels usuaris que acudeixen als serveis socials. La desaparició de la classe mitjana per culpa de la crisi ha fet que a dia d'avui hi hagi més usuaris i els serveis socials actualment estan saturats. Esquerra Republicana proposem un canvi de model per atendre millor les necessitats de la gent i no només fer mesures de xoc, sinó que pensem que cal pensar més enllà. Volem que, igual que la gent sap quin CAP li pertoca, que també sàpiguen quin és el seu centre de serveis socials de referència i de quines ajudes es poden beneficiar. També volem que el punt de pobresa energètica es coordini amb els CAPs i que aquests, quan detectin que alguna persona estigui en aquesta situació o pugui estar en una situació de risc, doncs es derivi directament als serveis socials de referència.
Volem, doncs, que els serveis socials esdevinguin capdals i no estiguin limitats a les disponibilitats pressupostàries, i el que cal és posar les polítiques socials en el centre de l'acció política. Per tot això, evidentment que votarem a favor. Doncs gràcies. El Partit Demòcrata. Tot el que sigui tenir una major informació, doncs és benvingut, a favor. Gràcies, PSC. Sí, a banda de que algunes de les coses que es demanen ja s'estan fent i ara la consellera que porta el tema d'habitatge ho detallarà més, votem a favor. Gràcies. I per Barcelona en Comú. Bé, aquestes peticions han entrat en algun ple i alguna comissió de drets socials de ciutat. I hem de remarcar que just un mes després d'haver-se fet l'obertura de les 10 oficines de pobresa energètica en els 10 districtes de la ciutat, ja es van donar els informes d'aquell primer mes, per tant, avancem en aquest aspecte. També en quant al tema dels serveis socials, es va aprovar realitzar el projecte Impulsem, que és un projecte de debat, de reflexió, amb tots els agents implicats per poder veure quines són les necessitats de reforma i quines mesures s'han d'aplicar. I està previst que finalitzi a l'abril i que el juny o així es pugui portar tota la informació. Malgrat tot això, malgrat que s'està treballant des de Casa Gran, malgrat que aquí tenim també dades que podem posar a disposició i que de fet les hem posat de la UCER a disposició de vostès en alguns moments, votem a favor. Molt bé, doncs gràcies. El proposant vol afegir alguna cosa? Sí, gràcies, presidenta. Primer, agrair el suport a la proposició per part de la majoria de partits i indicar que, clar, que totes les mesures que ens ha dit el govern estan molt bé, però que portem 2 anys i de govern i encara no ha hagut una reforma dels serveis socials. Però igualment agraïm el suport per part dels partits. Gràcies. Molt bé, doncs queda aprovat amb el vot favorable de tothom, llevat de CUP Capgirem Barcelona, que s'ha abstingut. Passem a la següent proposició, que justament és del grup municipal de la CUP. Al plenari del Consell Municipal de l'Ajuntament de Barcelona del 8 de desembre es van acordar una sèrie d'actuacions adreçades a la recuperació i la millora de la plaça dels Països Catalans, actualment en estat de degradació. Segons aquest acord, les actuacions es faran de manera que la plaça s'adecui a l'entorn on es troba i que sigui prioritària l'autorització pel veïnat dels barris. També, segons aquest acord, la recuperació i la millora d'aquest espai s'haurà de fer de manera consensuada amb el veïnat i que, per tant, hauran de ser els veïns i les veïnes que determinin les intervencions que s'hi faran. Per tot això, el Consell Plenari de Sant Montjuïc acorda que, abans que acabi el 2017, aquest districte iniciarà el procés participatiu de recuperació i millora de la plaça dels Països Catalans perquè les veïnes i els veïns puguin determinar quines són les intervencions que s'hi hauran de fer per tal que la plaça esdevingui un espai públic útil als barris de l'entorn. Doncs gràcies, conseller, al Partit Popular. Sí, sí, nosaltres també votarem a favor. Estem d'acord que sigui la gent, els veïns de l'entorn de l'estació de Sants i de l'entorn de la plaça, doncs que al final els que decideixin en certa manera doncs quins són els futurs usos, i espero i desitjo, sóc el primer que també intento posar el meu gra de sorra, doncs que DIF també faci els deures i soterri d'una vegada doncs a les sortides de soterri, o com a mínim doncs canviï i li doni doncs la situació que té que donar doncs a les sortides d'emergència per poder-se fer després l'arranjament. Doncs gràcies, Ciutadans. Gracias, señora presidenta. Por coherencia por lo que votó Ciutadans en un pleno de final del año pasado, votamos a favor porque entendemos que en la propuesta que en su día el PSC presentó, pues había la declaración que quedó aprobada en el punto 3, decía que inicial, bueno, que se hablaba del proceso participativo para conocer la idea de los vecinos para el enfoque de la reforma, que en todo caso se pudiese dar en la plaza, por lo cual votamos a favor.
Doncs moltes gràcies. Grup Municipal d'Esquerra Republicana. Bé, res, només dir que tenim una segona oportunitat per transformar aquest espai en el que no ha estat mai, no? Que sigui un espai amb usos enfocats en els seus veïns, no? I espero que entre tots mirem de no desaprofitar-ho. I és favorable, per tant. Gràcies. Partit Demòcrata. Totalment d'acord, amb la proposició. Vull dir, quan sentíem el regidor Mòdol, doncs, parlar de voler recuperar la plaça, clar, voler recuperar-la com? Si és recuperar-la com ja està o com es va concebre inicialment, doncs no ens agrada. No ens agrada perquè, com diu molt bé la CUP en la seva proposició, el que s'ha de buscar és que sigui útil l'espai públic, i ara no ho és. I per tant, doncs, és bo que doncs, puguem fer un procés en el qual determinem de quina forma fem que aquesta plaça tingui sentit. El grup municipal del PSC? Sí, jo amb aquest punt, bueno, molt d'acord amb el que deia el portaveu de Ciutadans, nosaltres ja ho vam demanar, fer un procés participatiu, evidentment votarem a favor, però desmentir una mica els altres portaveus, no? Perquè parlen, han parlat d'una manera com si aquesta plaça s'hagués fet, no sé, per decisió divina. Aquesta plaça es va fer amb governs socialistes a la ciutat i governs socialistes al districte a l'any 83 amb la participació dels veïns i veïnes de Sants Montjuïc i de l'Eixample. Vull dir que per això estem d'acord també ara amb un procés participatiu, perquè ja fa molts anys, 30 anys, que ja ho vam fer. Però això de que no va ser decidida pels veïns o que no van decidir els usos no és veritat. També dir una cosa, som molt partidaris i ho vam proposar, però s'ha d'anar en compte perquè no som l'Ajuntament i el districte no és propietari al 100% d'aquest espai, que també és propietat d'Adif en una part, per això també m'ha fet gràcia el portaveu del PP. Bueno, doncs potser té algú que dir, no? Perquè Adif, que jo sàpiga, depèn de Foment, governat per ells. I després la plaça té algunes característiques molt simbòliques de la ciutat, és un exemple de l'arquitectura dels anys 80 i fins i tot té un premi FAT. Vull dir que algunes coses i alguns canvis seran difícils de fer. Doncs a favor, i Barcelona en Comú? Des de l'equip de govern ens agrada la idea de fer un procés participatiu de la plaça dels Països Catalans. Com coneixeu, actualment estem pendent d'executar per part de l'Estat el projecte de reurbanització de la capçalera nord i de les sortides d'emergències, adjudicat fa un any i acordat amb la ministra Pastora el 2015. Doncs com ja sabeu i molts heu comentat, la titularitat d'aquesta plaça és d'Adif i són ells qui han de realitzar les obres. Per altra banda, com comentava l'Albert, també hem de tenir en compte l'acord del plenari del Consell Municipal de l'Ajuntament de Barcelona, on es reconeixia el valor ciutadà, cultural i social de l'arquitectura moderna, clau en la creació d'espais ciutadans i on ens comprometíem a treballar la seva difusió i conservació. Dins d'aquest compromís entrava la plaça dels Països Catalans, premi FAT del 83 i exemple d'intervenció urbana dels anys 80. Com a equip de govern acceptem la proposició tal com està redactada, però no volem crear falses expectatives i, per tant, ens podem comprometre a fer un inici d'un procés participatiu on treballar aquesta modificació que inclogui la millora de l'espai de forma compatible amb la prevenció dels seus valors emblemàtics. Però de moment res més, doncs estem en negociacions amb Adif per tal de reparar els danys ocasionats i no ens podem comprometre a la culminació del procés, doncs no en som propietaris. Bé, doncs entenc que també és afirmatiu pel que fa a iniciar el procés. Està també doncs, aprovada per unanimitat, estic al·lucinada. Avui, amb el desenvolupament d'aquest plenari, suposo que per al·lusions d'Adif, el portaveu del Partit Popular. No tinc gaire informació, el que sé és que això forma part, aquesta inversió forma part d'un modificat d'obra que es va fer en el seu moment, està aprovada i esperem ara, quan s'aprovin, esperem alguns doncs, els pressupostos de l'Estat properament, esperem que sigui ara, o d'aquí al mes de, entre el mes d'abril i el mes de juny, se suposa, doncs, hi haurà aquesta partida i esperem que llavors doncs, Adif faci el que hauria d'haver fet doncs, fa molts mesos. Però també és veritat, hauríem de complir tots, perquè abans ha sortit també el tema de l'estació de Sants. Des del 15 de setembre l'Ajuntament tenia a la seva taula la cessió del domini d'ús públic, sí, gratuït, i em sembla que és per 75 anys, no, per 90 anys, de l'espai corresponent doncs, als mòduls.
I malauradament han passat 4 mesos i fins fa 3 dijous, en comissió de govern de l'Ajuntament, doncs l'Ajuntament, i em sembla que era el regidor Pisarello, doncs no ha donat pas doncs, a l'autorització doncs, per assumir doncs, aquest atorgament que havia fet 4 mesos abans doncs, a DIF. Esperem que aquestes converses, com deia doncs, la consellera Maria, doncs, fructifiquin i d'una vegada doncs, a DIF faci el que té que fer. Molt bé, doncs si no hi ha res per afegir, la CUP vol afegir alguna cosa. Doncs donem per aprovada també per unanimitat. De moment només crec que ho portem tot a favor, llevat d'una abstenció de la CUP en una de les proposicions. Ara a veure la proposició del Partit Popular, com es desenvolupa. Sí, gràcies, presidenta. La nostra proposició és envers doncs, la supressió, presumpta supressió, del servei de la línia 91 d'autobús. Passo a llegir textualment. Sí que vull fer un esment que en aquesta proposta, demano disculpes a la resta de grups, fa dies que se'n va adreçar doncs, al grup de Barcelona en Comú i hem afegit, no canvia en res doncs, l'esperit de la proposta, però sí que la millora perquè concreta doncs, una mica més a nivell de lèxic doncs, la proposta. Simplement és que jo parlava, o nosaltres parlàvem, de manteniment de la línia 91 d'autobús i finalment el que dirà la proposició, que a continuació es debatrà, doncs serà manteniment del servei de la línia 91 d'autobús. I també, on deia millorant freqüències, el que diem ara o proposem que dirà és mantenir i o millorar doncs, les freqüències. Això també ho afegeixo doncs, en el desenvolupament de la propo. Passo a llegir a continuació. Atès que l'empresa TMB, Transport Metropolitans de Barcelona, ha anunciat la supressió del servei de la línia d'autobús 91, fruit de la implementació de la xarxa ortogonal. Atès que aquesta línia que dona servei fonamentalment al barri de la Bordeta ja fa temps que no compleix horaris ni freqüències. Atès que connecta el barri i els seus veïns amb el centre d'atenció primària de Manso. Atès que diferència amb el barri de la Marina, on sí s'ha donat alternatives a l'eliminació del servei de la línia d'autobús 37 a la Bordeta, no s'ha donat cap alternativa a l'eliminació d'aquest servei. Atès que l'única alternativa que es dona és fer transbordaments, anar a Plaça de Sants o a la Gran Via, agafar els busos que passen per allà. Atès que la millor solució seria mantenir el bus, el servei de l'autobús 91, mantenint i o millorant freqüències, que funcionés diumenges i festius i que s'estudiés modificar el seu recorregut per donar millor servei als veïns del carrer Rira Blanca de l'Hospitalet, del Saltó de la Rambla Badal i de Font de la Guatlla. Atès que és prioritari cercar alternatives que garanteixin realment l'accés dels veïns de la Bordeta, al Cap Manso i al centre de Barcelona, per això presentem la següent propo declaració de grup. Aquest Consell Plenari de Sants Montjuïc acorda instar l'Ajuntament de Barcelona i a l'empresa de transports municipals TMB el manteniment del servei de la línia 91 d'autobús, mantenir i o millorar freqüències, complint els horaris, donant servei diumenges i festius, estudiant modificació del recorregut per connectar amb Plaça Espanya, Font de la Guatlla i o cercant alternatives reals a la seva eliminació que garanteixin l'accés dels veïns de la Bordeta, al Cap Manso i al centre de Barcelona. Doncs gràcies. Comencem els posicionaments dels diferents grups, el grup de la CUP. Bé, nosaltres, com ja saben, volem que el 91 es mantingui. Es digui 91, es digui com sigui. Per això hi votarem a favor, no votarem que no. Però ens preguntem quantes vegades més hem d'anar fent proposicions d'aquest estil perquè està clar que fins que no hi hagi mobilització veïnal, ho tornem a dir, i tenint en compte l'actitud de TMB, no s'aconseguirà que això passi, desenganyem-nos. Sí, votem a favor, però volem fer aquesta remarca. Doncs gràcies al grup de Ciutadans. Gracias, presidenta. Nos consta desde Ciudadanos que el mantenimiento de la línea 91 es una reivindicación de los vecinos de la Bordeta, ya que consideran que el ayuntamiento no da alternativa a la eliminación de esta línea y a su recorrido, y por tanto votaremos a favor. Gracias al grupo de Esquerra Republicana. Bueno, nosotros al plan interior ens vam acceptar un prec que era exactamente igual que aquest, por lo tanto, pues redundamos en el apoyo y bueno, fins que això no tinguem la seguretat
que aquest servei bàsic no desapareixerà, doncs aneu presentant, que nosaltres anirem donant suport, clar que sí. Doncs el Partit Demòcrata. Votem a favor. Entenem que la solució doncs, proposada de moment pel districte i TMB doncs, no compleix doncs, els requisits, no? Perquè els veïns de la Bordeta doncs, tinguin un accés doncs, fàcil i com l'han tingut fins ara els diferents espais doncs, com el centre de la ciutat, el Cap Manso, que es comenta aquí, i per tant doncs, creiem que cal insistir en que es faci una nova proposta per tal de que la mobilitat doncs, estigui garantida al barri. Gràcies. Al grup del Partit dels Socialistes. Sí, nosaltres, evidentment, igual que la resta de grups, ni més ni menys, votem a favor perquè, evidentment, coneixem les reivindicacions dels veïns de la Bordeta, entre altres coses perquè el portaveu que els parla n'és un, i estem totalment en contra de l'eliminació del servei del 91 i, a més, encara més a favor amb la transacció feta pel Grup Popular i el Govern. Doncs moltes gràcies. Sí, pel grup de Barcelona en Comú. Des de que es va anunciar la retirada del bus 91 i l'equip de govern estem treballant alternatives que no deixin sense servei a la part de la Bordeta on aquest feia el recorregut. Entre d'altres estem treballant en propostes que han sortit de les veïnes, algunes presentades actualment, altres presentades ja fa anys, que moltes anoten propostes com les que diu el text, per tant estem estudiant també aquestes possibilitats. Com ja deu saber, hem creat una comissió de seguiment específica per parlar del tema que farà la primera sessió la propera setmana dins del marc de la comissió de seguiment de la Bordeta. Bé, doncs, alguna puntualització per part del grup proposant? No, simplement agrair el suport, que ho agrairan més els veïns si això es porta a terme, esperem que sí, que no, com diu el Jordi, que no caiga en saco roto, perquè és veritat que portem ja unes quantes de propostes instant i a tothom i després la sensació que no serveix de res, i que després, per acabar, que ens informeu també, que sé que ho fareu, doncs de qualsevol novetat que n'hi hagi, perquè és veritat que els veïns ja comencen a bellugar-se, potser aquí ha estat el kit diferenciador que n'hi ha hagut i també n'hi ha veïns que se senten, no diré menyspreats, però sí maltractats, potser perquè el tracte que ha tingut els veïns de la Marina doncs, han estat uns i els de la Bordeta doncs, ha estat un altre. I esperem doncs, que això no sigui així, que només es dona la sensació i esperem que en consta que esteu treballant el tema i que n'hi hagi doncs, algunes alternatives doncs, per poder portar a bon port i satisfer i garantir doncs, que la gent de la Bordeta i d'altres barris doncs, tingui garantida la connexió amb el centre de Barcelona i els centres de referència sanitaris. Si vol, el govern té temps. Ha exhaurit un minut i escaig. Res, perquè repeteixo una mica el d'abans, que en realitat no és un tema de tracte desigual, sinó que era la identificació de la problemàtica de la Marina era molt més compacta i era... Ja no dic de fàcil solució perquè no ho ha estat, però sí que és cert que n'hi havia un recorregut molt comú i una demanda molt unànim amb un tema determinat i en canvi estem trobant una dificultat major en veure els diferents recorreguts i propostes que són els veïns i per això doncs, seguirem amb el procés treballant-ho, però no és un tema de tracte diferencial, sinó que és, realment són realitats diferents i tindran doncs, una solució diferent també. Bé, doncs moltes gràcies. També queda aprovada per unanimitat aquesta proposició del grup del Partit Popular. I passem a l'apartat de precs. Els hi recordo que vam acordar a la Junta de Portaveus que serien 2 minuts i mig, tant pel proposant com per part del govern per respondre en dues intervencions. Doncs comencem pel grup el grup municipal demòcrata, el primer prec. Gràcies, presidenta. Atès que l'uralita o fibrociment amb amiant produeix un risc per a la salut de les persones, podent causar asbestosi i diversos càncers, atès que l'Estat espanyol en va prohibir des del 14 de desembre del 2002 a la seva utilització, producció i comercialització a Espanya per l'ordre ministerial del 7 de desembre del 2001, atès que la vida útil màxima dels terrats amb uralita es quantifica
en uns 40 anys, atès que se'ns va dalt hi ha uns quants edificis d'indústries que tenen el terrat d'Uralita, atès que com a mínim hi ha dues naus que semblen presentar terrats d'Uralita en mal estat al carrer Joan de Sada, entre el carrer Roger i el carrer Violant d'Hongria, i un altre a la cantonada de carrer Fises amb el carreró de les Ànimes. D'acord amb el que estableix els articles 64.2 i 98 del Reglament Orgànic Municipal de l'Ajuntament de Barcelona, formula la següent prec: que el districte de Sants Montjuïc faci les actuacions pertinents per retirar el més aviat possible els terrats d'Uralita d'aquests espais, ja que poden presentar un perjudici real per a la salut dels veïns de Sants Badal. I si no pot ser immediatament, que informi de la calendarització de la seva retirada, lligat o no a tota la remodelació urbanística que els entorns de Joan de Sada han de tenir en els propers anys. Gràcies. Gràcies, consellera. Per part de... Gràcies, presidenta. Bé, efectivament, és un tema que s'ha parlat doncs, en consells de barri, en comissions de seguiment, i que és cert que el lloc on està doncs, està com una miqueta molt... Tot està en mal estat. Tots sabem doncs, en el procés que està. De totes maneres, el propietari ha presentat ja un projecte de reparcel·lació aprovat inicialment per la Comissió de Govern i un cop executi aquest projecte, les obres de retirada del fibrociment i els enderrocs de les construccions formaran part de les obligacions dels propietaris. Com s'ha comprovat, hi ha restes de fibrociment a terra i s'instarà el propietari i a la seva retirada complir amb els protocols de recollida. La fibrociment, si no es manipula, és un material inert i no té cap perill. Només si es manipula i tal, i pot comprovar... Perdó. Per tant, ja no m'allargo més. Per tant, el govern admet aquest prec que vostès han fet. Molt bé, sí, té un altre torn. Gràcies, consellera. Només tenir en compte que quan es retirin les uralites tinguin en compte el protocol de mesures de prevenció i també dir que és veritat que si no es manipula no és tan perillós, però en aquests moments es troben trencades i aquestes micropartícules, quan plou, només per la continuïtat dels cops, sí que es desprenen perquè són molt volàtils. Gràcies. Doncs gràcies, consellera. Vol afegir alguna altra cosa? Bé, afegir doncs, que com ha quedat aquí clar, quan s'ha instat a la propietat que faci les actuacions pertinents i quan es retiri, òbviament, hi haurà un protocol que és el que s'ha de seguir. Simplement això, gràcies. Molt bé, doncs passem al següent prec, que és del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí, al barri de Badal hi vivim 24.000 persones, som un barri que no tenim cap equipament en aquest moment, només tenim un equipament públic, que és un institut, però no en tenim cap, i a més no tenim cap espai de públic, de trobada, pràcticament excepte el que és la Rambla Badal. No? I tots sabeu que a més a la part baixa és un dels punts calents de convivència i civisme del districte. No és l'únic, però és un dels punts calents. I jo volia instar a fer la reflexió de que aquest espai, que és l'únic que un barri de 24.000 habitants té pràcticament com a espai de trobada i socialització i convivència, en la seva part alta, en la part que va de Brasil a carretera de Sants, hi ha doncs, parterres en mal estat, arbres morts, bancs que s'han demanat que restituïn, hi ha tot un seguit d'actuacions d'arranjament i manteniment i en la part baixa també hi ha una demanda, és en la barra de Pavia fins a la nova Rambla, doncs de que a l'espera d'una reforma integral, que entenem que quan hi hagi pressupost es pugui fer, se li faci una intervenció d'arranjament i redefinició de l'espai, perquè entenem que aquesta part és per subsanar un greuge que entenem que hi ha unes dificultats i un greuge que té el barri, però nosaltres unes dificultats i entenem que no estem parlant d'una gran inversió, una és estrictament pràcticament de manteniment i l'altra és de fer un arranjament provisional a l'espera de que redefinim en algun moment tota la Rambla en si. Si voleu el preu, no sé si l'has de llegir exactament o no, com vulguis. Que es facin les actuacions d'arranjament, manteniment i millora en el tram de Brasil i que es faci una reforma i replantejament en el tram interior del carrer Pavia que en permetin el seu ús i gaudi, a l'espera que en algun moment es faci una reforma més integral. Gràcies per part del govern. Qui respon? També la consellera Àngels Boix. Gràcies.
Bé, en primer lloc, dir-li que em va donar un ensurt quan vaig llegir el PREC, perquè em parlava del carrer Pavia i jo vaig pensar què li passa en aquest carrer, que el tenim bastant ben ordenat. Però bé, dit això, el que forma part del seu PREC són dos parts. Una és la part del carrer de la Rambla Brasil, que bueno, prenem nota i ho passem a Parcs i Jardins, que evidentment doncs, es faci el manteniment de l'espai que vostè sol·licita, mal més per als actes incívics d'alguns doncs, ciutadans que tenim per aquella zona que, no, que es pensen que la pertinença és seva. I en què fa referència al tros de Rambla Badal entre Pavia i Antoni Campmany, el que vostès doncs, diuen que està com desangelat, és un espai llargament reivindicat, però també dir-li que en aquest moment ni el PAT ni el Pla d'Inversions Municipal d'aquest mandat no té cap previsió per fer una actuació en aquest carrer. De totes maneres, el govern sí que li admet el PREC. Gràcies. Vol afegir alguna cosa? Té més temps? Bueno, sí, això n'hem parlat quan es van presentar les obres de Tinent Flomesta i va sortir aquest tema i jo entenem que no hi ha pressupost, però jo penso que sé que l'espai de jardinament també és complicat perquè a sota hi ha el cinturó i tenim limitacions, però redefinir l'espai i els ajardinaments i replantejar els arranjaments, jo penso que li trauria en un punt que és molt conflictiu, és que no és perquè jo visqui allà, és que és molt conflictiu aquell espai i ha d'assentar-lo, ens millorarà i jo no estic parlant d'una reforma, estic parlant d'un assentament que el repenseu, no sé si requereix una inversió que haguem d'estar parlant de pim i de pap. Bueno, i si tenim superàvit de 97 milions i ja portem 200 milions, escolta, no sé de què parlem. Consellera, repensem? Efectivament, per això li acceptem el PREC, perquè ho posarem en cua i en el moment que es pugui doncs es farà. Gràcies. Bé, doncs queda acceptat aquest PREC. Passem al PREC que planteja el grup municipal de Ciutadans. Gràcies, presidenta. Hace aproximadamente unos 2 años, más o menos, se realizaron una serie de obras para reformar la calle Trajà de Font de la Guaya. Estas reformas produjeron el difícil acceso a la entrada y salida del parking ubicado en la calle Trajà 1020, dificultando la entrada y salida de vehículos a dicho parking, provocando que los conductores tengan que realizar múltiples maniobras con sus coches y suban con sus ruedas en la acera para poder acceder de forma correcta al garaje. Pudimos comprobarlo in situ, asistiendo con los vecinos a la misma calle e hicimos fotografías y efectivamente los coches para acceder al parking tienen muchas dificultades. Y es verdad que tienen que subir siempre la rueda para subirse a la acera con las ruedas para poder entrar. Todo esto ha provocado las quejas de la comunidad de propietarios de la calle Trajà número 1020, como usuarios del parking afectado y que representan a 172 propietarios. Y por tanto, rogamos que el Gobierno de Distrito realice un informe técnico para comprobar las dificultades mencionadas para acceder a la entrada y la salida del parking ubicado en la calle Trajà 1020, desde que se realizaron varias reformas en dicha calle hace unos años. Asimismo, solicitamos que busquen soluciones para evitar que los conductores tengan que realizar múltiples maniobras con sus coches y suban con sus ruedas en las aceras para poder acceder de forma correcta al parking afectado, tal y como solicitan los vecinos o propietarios de la zona. Muchas gracias. Per part del govern. Bueno, abans de res, dir-li al conseller de Ciutadans que a més està adscrit al barri de Font de la Guatlla, que no tenim cap, no, fins a haver llegit aquest PREC no teníem constància, o sigui, no ens ha arribat mai cap queixa ni per IRIS, ni per registre, ni per Consell de Barri, ni a la Comissió de Seguiment, etcètera, etcètera. Però és que a més, en el moment d'executar les obres de reurbanització d'aquest carrer, que es va fer a l'anterior mandat, no fa 2 anys sinó fa 3, el desembre del 2014, ja se'ls va informar en aquestes finques que perquè sol·licitessin una ampliació dels guals d'aquests pàrquings, que van tramitar el desembre del 2014 a fi que s'incorporessin a les obres de reurbanització del carrer Trajà, cosa que es va fer. I l'Ajuntament, a més, va assumir aquest cost dins de les obres de reurbanització quan normalment
aquestes obres les ha d'assumir el titular del gual. Amb el qual aquests guals dels que estem parlant, de Trajà 10 i Trajà 18, no és Trajà 20, és Trajà 18, les amplades reals d'aquests pàrquings, segons ens diuen els tècnics de la casa, són en l'actualitat de 4,20 metres a Trajà 10 i 4,50 metres a Trajà 18, amb el qual són més que suficients per l'entrada i sortida de vehicles, amb el qual no acceptaríem el prec. Bé, doncs, vol afegir alguna altra cosa? Sí. A veure, vam tenir l'oportunitat de parlar a la comunitat de propietaris. Ens van indicar que han enviat diversos emails a l'Ajuntament indicant aquesta problemàtica, que li diuen que no es pot fer res perquè el que diu vostè, que és correcte, però nosaltres hem pogut anar in situ a veure l'obra, com va quedar, i és que els cotxes tenen que accedir pujant la acera i no tenen suficient espai. Llavors jo no sé si la solució podia ser al davant, deixar on hi ha una zona verda, de deixar aquella zona perquè puguin accedir i de manera millorable al pàrquing, però és que és una queixa que podem veure que realment és certa. És real, o sigui, no ho estem inventant. Moltes gràcies. Ai, vol afegir alguna cosa, conseller? Sí, no, només una cosa. Insistir en que no acceptem el prec, tot i que com a conseller del barri aniré a veure aquests propietaris d'aquesta finca i miraré els pàrquings, però també entendrà vostè que veïns i veïnes del barri de Font de la Guatlla i de tot el districte amb problemes d'espai a casa seva i els seus aparcaments n'hi ha moltíssims i el districte no pot pagar les obres de tots els privats del districte. En tot cas ho mirarem, però no acceptem el prec d'iniciar un estudi per fer això. Primer parlaríem amb aquesta gent de les finques. Bé, doncs passem al següent, que també és un prec del mateix grup, del grup municipal de Ciutadans. Gracias, señora presidenta. Lo primero que nos gustaría hacer es poner antecedente a la señora regidora. Cuando Ciutadans entró a formar parte de este consejo municipal, entró con el objetivo de ser intermediario entre vecinos y entidades y el gobierno municipal, canalizando quejas y peticiones. También realizando una labor de control sobre el Gobierno como oposición, que es nuestra obligación. Pero también entendíamos que había situaciones que rompían, o rompen, continúan rompiendo, la neutralidad ideológica de los espacios públicos y que, por desgracia, nos acostumbramos y tácitamente aceptamos sin tener por qué. En este sentido, desde el inicio de la legislatura, Ciudadanos denunció la ausencia y reclamó la presencia de la bandera española en el distrito. Y no digo nada más del tema, pues nadie mejor que usted conoce cómo acabó. Pero hubo otro tema recurrente que hasta hoy no se lo habíamos expuesto, que es el que ya le paso a leer en el ruego. En el pleno de distrito celebrado el día 2 de diciembre de 2015 y recordado en varios plenos siguientes, el Grupo Municipal de Ciutadans advirtió que la página web del Ayuntamiento, cuando se accedía a los contenidos del distrito de Sant Montjuïc, no existía la posibilidad de seguir la información en castellano. Es más, si se pasaba de visualizar la página principal en castellano a la del distrito, esta continuaba con la versión en catalán. A la vista de que persiste la imposibilidad de navegar en castellano cuando se accede al apartado del distrito de Sant Montjuïc en la página web del Ayuntamiento y que este Grupo Municipal puso en conocimiento de esta incidencia al anterior regidor del distrito, señor Jaume Asens, y él mismo manifestó su compromiso de investigar y, en su caso, subsanar dicha anomalía, entendiendo el Grupo Municipal Ciutadans que, tal y como los contenidos de la página principal están en catalán, castellano e inglés, la información de los distritos fuese igual, pues creemos que el uso social real de las lenguas debe verse reflejado en las instituciones públicas y esto es una clara manifestación de transparencia. Facilitar el acceso a los contenidos. Por lo que ruego sería que el Gobierno del Distrito de Sant Montjuïc se comprometa a garantizar que los contenidos de la página web del Ayuntamiento en Sant Montjuïc se puedan consultar en catalán, castellano e inglés. Gracias. Doncs gràcies. Qui respon per part del govern? Carolina. Soc jo. Podem garantir que la pàgina del districte estarà properament disponible en català i en castellà, però no podem garantir que estarà en anglès i, per tant, no podem acceptar el prec.
Vol manifestar alguna cosa? Pues agradecemos que se pueda visualizar en castellano, pero bueno, entendemos también que no solamente una página web de una ciudad como la de Barcelona, pues que es una ciudad turística y referente a nivel mundial, no poder que los ingleses, bueno, el inglés como un idioma de uso actual y de presente y de futuro, pues bueno, pues se pudiesen así navegar. Pero bueno, en todo caso, pues gracias por la parte que toca el castellano. Bé, doncs, vol afegir alguna cosa, consellera? No, no, merci. Molt bé, doncs, queda rebutjat. I passem al següent prec, que és del grup municipal del Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Com saben vostès, cada any es produeix aproximadament amb les dates de gener-febrer, doncs, l'aturada tècnica per fer la revisió anual del funicular de Montjuïc. Llavors el prec va d'això, que es canviï i es faci, que es canviï d'època de l'any on es fa aquesta revisió i que es faci, doncs, a una època no lectiva, on no afecti, doncs, a les escoles ni a les famílies de l'entorn de la muntanya de Montjuïc. Passo a llegir a continuació. Atès que cada any per aquestes dates es produeix el tancament del funicular de Montjuïc per la revisió... Què era l'altre? A veure, són els dos seguits, demano disculpes, vull dir, ja està. Atès que cada any per aquestes dates es produeix el tancament del funicular de Montjuïc per la revisió tècnica anual. Aquesta vegada ha estat del 30 de gener fins al 19 de febrer. Atès que aquesta aturada afecta fonamentalment els alumnes i les seves famílies de les escoles al voltant del parc de Montjuïc, com l'Escola del Bosc de Montjuïc, Tres Pins, el Centre Espace, entre d'altres. Atès que cal esmentar les avaries d'anys anteriors, l'esllavissada del 2014, que va provocar 6 mesos d'aturada, i els 4 mesos de l'any passat degut a la revisió especial que calia fer pels 22.500 quilòmetres als quals havia arribat aquesta instal·lació. Atès que, malgrat l'increment de freqüències del Servei Especial d'Autobusos Alternatiu, aquest suposa un increment del temps de desplaçament que en un període no lectiu no tindria tanta incidència com malauradament té. Atès que caldria allargar més sovint l'horari de tancament del funicular quan hi ha esdeveniments nocturns, més sovint, quan hi ha esdeveniments nocturns a la muntanya de Montjuïc. Atès que cal cercar dates alternatives al període lectiu per fer la revisió tècnica obligatòria anual i això ocasionar menys molèsties als alumnes de les escoles i les seves famílies. Molt bé. Al darrere, perdó, prec que es produeixi un canvi de dates en la revisió anual del funicular de Montjuïc, fent-lo en període no lectiu, per tal de no afectar els alumnes i les seves famílies a les 3 escoles de l'entorn del parc, entre d'altres, i els veïns, veïnes o usuàries. Doncs molt bé, per part del govern. Xavi. Molt bé, gràcies, presidenta. Efectivament, ho hem intentat. Hem intentat modificar la data, però no ho hem aconseguit, i l'explicació és senzilla. Hem aconseguit millorar els temps de pas del recorregut, millorar el recorregut en si també per poder encabir vehicles més grans i la dimensionalització de l'horari per adequar-ho justament als horaris d'infantils i de les escoles que hi ha a la muntanya. Però no hem pogut modificar la data. La data ens diu TMB que els manteniments de funiculars els fan empreses molt específiques i molt especialitzades, diguéssim, a l'estat espanyol, que estan comptats no amb les dits d'una mà, sinó amb un parell, es veu que són un parell d'empreses que fan aquest manteniment. Jo he intentat buscar a Google per dir empreses de manteniment de funiculares i no en surt ni una, tu. Però bueno, més enllà d'aquesta anècdota, que és certa, si no ho podeu provar, la qüestió és que, segons ens diu TMB, els funiculars bàsicament es troben en llocs de muntanya, en llocs muntanyosos. Llavors, aquestes empreses organitzen l'agenda anual de manteniments de funiculars en funció d'aquells funiculars de zones on l'estiu i l'hivern, diguéssim, jo he dit, a l'hivern es pot treballar amb condicions climàtiques adequades i, per tant, Barcelona és un d'aquests llocs on aquests manteniments de funiculars s'han de fer a l'hivern o, diguéssim, perquè els altres els han de fer a l'estiu. En fi, vull dir, es distribueixen l'agenda durant tot l'any. Però aquesta és la raó. Per ara no aconseguim canviar
per aquest motiu, perquè són molt poques empreses, molt especialitzades, i a Barcelona li toca en període hivernal, quan no poden treballar, diguéssim, en zones de muntanya, que és quan fan el manteniment d'estiu. Doncs, Partit Popular. La contestació ens la podeu passar per escrit, sisplau. Perfecte. L'explicació és raonable, però jo realment tampoc l'acabo d'entendre. És a dir, si n'hi ha un calendari per part d'aquestes empreses, doncs que el modifiquin i el canviïn. És a dir, m'imagino que, suposo que no som l'única ciutat on, més enllà d'aquest criteri, de muntanya o de mar, on estiguin els funiculars, vull dir, suposo que en alguna altra ciutat, si només n'hi ha dos empreses, tindran que fer-ho a molta època de l'any. Doncs jo crec que és tan senzill, des del coneixement tècnic, doncs intentar que ho canviïn, i que, perquè suposo que se'ls pot demanar també quin és aquest calendari, no? I poder-ho pactar, encara que poden dir, bueno, i vostè què té que fer, ajuntament, doncs, pactant o indicant-me que canviï. A veure, jo crec que com a ciutat, i més quan és un servei que TMB també paga i el paguem tots, doncs jo crec que tenim dret a tenir aquesta planificació. Jo crec que s'hauria de demanar, doncs, la planificació, malgrat que l'explicació segur que és molt raonable, doncs que ens donguin la planificació que tenen al llarg de l'any, d'intentar modificar. Potser haurem de parlar també amb una altra ciutat espanyola, i que catalana, espanyola, tal, i vull dir que al final, doncs, puguem fer que canvia aquesta empresa. És a dir, que em consta, i perfecte, que estigueu insistint, però jo crec que el tema, més venim d'on venim, que venim de 4 mesos i 6 mesos en els anys anteriors, on n'hi ha hagut, doncs, no només aquests 17-18 dies, que és veritat que s'ha escurçat fins i tot el període de revisió, no? Jo crec que l'explicació és molt correcta, però jo crec que caldria insistir i intentar, i a veure si es pot forçar. Bé, doncs, conseller, sí. No, tan sols un apunt. Per dir que l'any passat vam rebre diverses queixes, aquest any no n'hem rebut ni una de les AMPES de muntanya, per dir-ho així, de les escoles de muntanya, i per tant entenem que el servei establert ha sigut molt més, ha sigut millorat respecte a l'any anterior, tant en freqüència com en horaris. Passem, doncs, al següent prec, també del grup popular, el que teníem abans, la Marina del Prat Vermell. Sí. Atès que des del districte es va iniciar l'any passat la iniciativa que porta el nom Transformar els barris amb la mirada de les dones, i que el primer barri escollit al nostre districte va ser el de la Marina de Prat Vermell. Atès que es van fer unes marxes exploratòries per estudiar la seguretat i l'urbanisme del barri a partir de l'experiència de les veïnes, i en concret de la colònia Sant Iberi. Atès que en els entorns d'aquesta zona, envoltada d'indústries al costat del cementiri, està molt degradada, amb voreres estretes, malmeses i una deficient il·luminació, entre d'altres mancances que provoquen inseguretat des de fa massa anys. Atès que cal afegir la dolenta situació de connexió del transport públic d'aquesta zona, ja que no n'hi ha actualment cap autobús que passi pel carrer Encuny, i la dificultat que suposa anar a agafar-lo al passeig de la zona franca a determinades hores. Atès que caldria millorar la situació de la vorera del carrer Mare Déu de Port i dels entorns dels habitatges per a joves del carrer Encuny. Atès que, fruit d'aquestes marxes exploratòries, s'ha fet un informe molt curós i complet des del punt de vista de seguretat i urbanístic de la Marina del Prat Vermell i sobretot de la colònia Sant Iberi, detectant els problemes, deficiències i les actuacions que cal realitzar. Atès que cal afegir que la majoria dels habitatges de la colònia Sant Iberi estan afectats, fet que impedeix fer millores de conservació i obres, la qual cosa també contribueix a la degradació del barri. És per això que aquest grup, el nostre grup, presenta aquest prec, que es calendaritzi el més aviat possible la realització de les actuacions que són necessàries al barri de la Marina del Prat, i en especial a l'entorn de la colònia Sant Iberi, per minimitzar la inseguretat i o les deficiències urbanístiques detectades arran de les marxes exploratòries dins de l'iniciativa Transformar el barri amb la mirada de les dones, i que s'estudiï amb els veïns i veïnes la possibilitat de desafectar els habitatges de la colònia Sant Iberi. Molt bé, doncs, per part del govern. En primer lloc, agrair-li que posi en valor el treball fet. Creiem que aquesta és una mostra també del canvi
en les prioritats d'aquest govern i volem anar més enllà, no només aturar-nos a la colònia Sant Iberi. Però en aquest tema de la colònia Sant Iberi li acceptem el prec perquè ja ho estem fent també. Hem fet una primera reunió, com en algun altre espai hem explicat, amb els departaments implicats que havien de solventar les incidències com enllumenat, parcs i jardins, etc., que han anat o estan anant in situ per fer la valoració d'aquestes solucions. Tenim un projecte inicial de les reformes urbanístiques que estem en aquest moment tancant reunions amb els veïnats, amb el veïnat de l'entorn, amb les veïnes de la colònia Sant Iberi. De fet, hem donat ja un dia i ens estan dient, doncs, en aquests moments estàvem comentant si podia ser o no podia ser. I posteriorment, com ja vam dir a la comissió de seguiment del barri de la Marina, hi haurà una reunió a la comissió de seguiment en què vostès, tots els partits polítics, estan convocats per explicar aquest projecte i els altres que hi ha també i tirar-los endavant. Per tant, això va en marxes forçades, que es diu en castellà. Bé, vol afegir alguna cosa? Simplement que suposo que ho fareu, doncs, com deies, a la comissió de seguiment, doncs, quan tinguis la informació o el calendari de, una vegada fetes les reunions amb els diferents àrees o serveis de l'Ajuntament del districte tècnics, doncs, de dir, farem doncs, aquesta millora a nivell de voreres o a nivell de paviment o a nivell d'il·luminació, doncs, tenir una miqueta el calendari aproximat de les actuacions, encara que m'imagino que informareu doncs, lògicament doncs, a la comissió de seguiment. Doncs, si vol fer alguna puntualització més, d'acord. Doncs, passem a l'apartat de les preguntes. La primera és del grup municipal demòcrata. Bé, aquesta pregunta, amb el respecte d'un bloc d'habitatges doncs, que es va estrenar no fa gaire, construït per la FAB, en el qual doncs, van quedar 5 habitatges doncs, lliures, pendents, que l'Ajuntament doncs, adjudiqués a persones doncs, amb diferents dificultats socials. No? Com que en aquest espai de temps, que no s'han pogut adjudicar encara, doncs, hi ha hagut unes ocupacions al respecte, i els veïns doncs, no estan intranquils, els que viuen en aquest bloc de pisos, els que s'han mudat ja fa poc, doncs simplement demanar al districte a través del Patronat Municipal de l'Habitatge que ja entenc que ha recepcionat la gestió o el mandat de gestionar aquests pisos que faciliti i acceleri el màxim possible l'adjudicació d'aquests i que mentrestant doncs d'alguna forma el districte doncs, posi fil a l'agulla a la seguretat al voltant del bloc d'habitatges perquè no es pugui tornar a ocupar. Per tant, la pregunta concreta és en quin termini té previst l'Ajuntament de Barcelona a través del PMH dur a terme l'adjudicació dels pisos restants i si reforçarà l'Ajuntament i el districte la seguretat d'aquests pisos en els mesos vinents que estigui sense adjudicar i de quina manera. Per part del govern, conseller Aster. Bé, en aquest moment l'Ajuntament, a través de Bagursa, està portant a terme les visites amb els afectats urbanístics que ara estan reallotjats provisionalment en algun altre espai. I els està oferint la visita en aquest edifici de Constitució 75 perquè decideixin si volen estar reallotjats definitivament allà o no. Un cop fan aquesta elecció, el que queda per fer llavors és garantir el trasllat dels mobles i l'altre dels subministraments, aigua, gas, llum, etc. Per tant, el termini és el que s'acabi de decidir aquestes persones afectades per veure si volen quedar-se allà definitivament o hem de prendre alguna altra decisió. Al mateix temps, el temps que també ens costi doncs, donar d'alta subministraments com aigua, gas, i ja els he comentat abans. El que s'està fent mentrestant per garantir que no hi hagi més ocupacions de l'estil de les que van haver-hi és amb la seguretat de Can Balló aprofitar aquesta seguretat i fan diversos cops al dia la revisió de l'espai. De manera que estem informats contínuament i en un moment determinat, si passés qualsevol altra cosa similar, una situació similar a la del 20 de gener, poder actuar immediatament com es va fer llavors. Per tant, el nostre compromís és anar reclamant a Bagursa que s'agilitzi tota aquesta actuació per poder adjudicar-la i reallotjar definitivament quan abans millor.
Endavant, conseller. Simplement un aclariment, eh? Quan compares a Bagursa, entenc que estem parlant d'un procés de gestió urbanística, per tant, aquests afectats són d'algun procés nostre com a districte d'algun altre espai o d'on provenen? El fet que Bagursa estigui bé al mig, directament en l'ensenyament doncs, dels habitatges i això, vol dir que aquesta gent que està mirant aquests pisos, si els hi quadra amb Bagursa, ve d'un procés de reallotjament dins del districte o no? És que em descol·loca que Bagursa estigui... Reallotjament, sí. De les famílies que tenien el dret a ser reallotjades, sí. Però del districte... ara estan provisionalment en un altre edifici. És que però, no... Sí, però és d'un procés urbanístic del districte o això ho vull saber, simplement? Són els afectats de la Constitució. Vale. Vale. Bueno, sí, que hauríem d'intentar ordenar una mica, endreçar una mica el debat. Per tant, la pregunta concreta era si procedien del districte i la resposta és... Sí. Que són afectats que procedeixen de Constitució. I Constitució està al districte, efectivament, i al barri. Bé, doncs passem al següent, la següent pregunta, que és del grup municipal d'Esquerra Republicana. Bueno, jo, atès que el Poble Sec, que és un barri que ha patit durament la crisi i encara pateix molt les desigualtats, doncs ha trobat en el Palau de la Premsa i la seva reivindicació una icona, un símbol de cohesió, i tenint en compte que el govern va prometre al teixit associatiu que al gener s'iniciava el procés participatiu, jo li preguntaria al govern quan ho té previst o si té previst que això tingui una calendarització per iniciar aquest procés de debat ciutadà sobre el futur d'aquest equipament. Per part del govern, qui respon? Carolina. Bé, primer de tot, recordar que la recuperació del Palau de la Premsa ha estat sempre vinculada al Pla d'Equipaments del Poble Sec. No estem parlant de la reforma d'un edifici només, sinó que es tracta de posar al servei de les veïnes 10.000 metres quadrats. I en segon lloc, ens agradaria recordar tota la feina que hem estat fent aquest trimestre, perquè des del principi d'any hem acabat l'estudi de necessitats específiques del barri a què ens vam comprometre i que ens permet ara prioritzar equipaments amb dades empíriques. Hem presentat l'esmentat estudi a una comissió de seguiment ampliada i ho hem exposat públicament a la web del districte. Arran d'això ja hem recollit comentaris i propostes de les diferents entitats del barri, inclosa la comissió del Palau de la Premsa. Estem preparant, efectivament, un procés per decidir les funcions dels nous equipaments que començarà el mes de març i, per últim, hem fet la sessió a la que ens van comprometre també d'una part de la planta baixa a la Comissió per la Recuperació del Palau de la Premsa per les seves activitats i reunions. Sí, el procés participatiu comença el març. Per definir els usos, el Palau de la Premsa amb els veïns, sí? Del Palau de la Premsa només? No, de tot els 10.000 metres. És que la meva pregunta era sobre això. Està en ser molt bé l'altre. Sí? Al març. Vale. Bé, doncs la següent pregunta és del grup municipal de la CUP. Ha arribat al nostre coneixement que l'empresa OpenCamp està a la corda fluixa i ha iniciat una espècie de concurs de creditors a través d'una sèrie de peticions que va fer l'empresa pública, BCM, entre les quals hi havia entrar al capital social, prescindir de molts dels treballadors que hi havia actualment i que es fessin molts canvis al contracte que s'havia signat quan va iniciar. Les instal·lacions d'OpenCamp estan tancades des del gener i les persones que hi treballaven van ser acomiadades, tot i que tenen intenció de que si se'ls accepten les seves peticions les tornaran a incorporar. Atès que aquest projecte és un projecte empresarial privat que fa ús de les instal·lacions públiques, atès que el més gran benefici que es prometia a les beneficis que es va fer a tots els consells de barri, se va difondre a tots els consells de barri, a totes les veïnes, se prometia un munt de beneficis pel barri. Al final sembla que les feines que van prometre són precàries i els beneficis han desaparegut. Atès que no sembla que sigui intenció de l'empresa informar d'això, com van fer en el seu moment
en tots els llocs on els vam, se'ls va convidar. Preguntem, pensa el govern de districte fer el retorn al veïnat del que està passant actualment a l'Open Camp i pensa explicar què ha passat i què passarà amb els llocs de treball que s'havien promès? Molt bé, per part del govern, conseller Deucedes. Sí, moltes gràcies. Efectivament, BCM i Open Camp han signat una addenda al contracte que havien signat a l'inici, en el que es reconeix el deute d'Open Camp cap a BCM i s'acorda una reperiodificació del retorn d'aquest deute. Però a part d'això, segons ens informa BCM, no passa res més. Vull dir, Open Camp està tancat perquè estava previst que ara estigués tancat. La temporada d'Open Camp va acabar després de Reis i començarà el 8 d'abril, com per exemple passa des de sempre al Parc d'Atraccions del Tibidabo, que també tanca el dia després de Reis i obre per exemple el proper dissabte, el primer cap de setmana de març. Vull dir que aquest tancament ja estava previst i forma part de la temporada, que en els dos mesos de més fred, com és a l'aire lliure i en la muntanya, una de les zones de més fred de Barcelona, igual que el Tibidabo, està tancat. També ens comunica BCM que els llocs de treball previstos es mantindran i no hi ha previst cap canvi, i no és que s'hagi acomiadat a ningú, insisteixo, i faig servir l'exemple del Tibidabo perquè tenen el mateix calendari d'obertura. No es despeja ningú, sinó que són treballadors contractats de forma discontínua, és a dir, deixen de treballar el passat Reis i tornen a treballar quan es torna a obrir i a iniciar l'activitat. Doncs, conseller. Bé, gràcies per l'aclariment. Desconeixem que s'havia signat aquest canvi del contracte i bueno, ens estranya que s'estiguin potenciant des de Barcelona Activa contactes d'aquest estil que es venien d'una forma molt com si anessin a salvar els barres de la vora de la muntanya Montjuïc. Conseller, no vol afegir alguna cosa? No entro més enllà del que vostè pugui creure o no, del que fa Barcelona Activa o no. Jo l'únic que li dic respecte a la seva pregunta és que no hi ha cap lloc de treball en perill i no és que Open Camp hagi tancat ni passi res extraordinari, sinó que s'està complint el calendari que ja havia previst des del principi que es va obrir, que és que durant aquest període que ens trobem ara, actualment estaria tancat i obriria al principis del mes d'abril. Doncs molt bé, passem a la següent pregunta, també del grup municipal de la CUP. Sí, que el veïnat d'Hostafrancs es va assabentar per la premsa l'octubre-novembre del 2016 que el solar de Creu Cobert de Diputació vinculat al paret d'Hostafrancs hi anava un hotel en lloc d'habitatges i malgrat això, públicament la regidora Sanet Sans havia anunciat que havien escapat de la moratòria hostalera 51 habitatges. No es va fer referència al d'Hostafrancs. En realitat, ara se sap que han escapat més de 70 establiments hotelers, que com en el cas de l'hotel d'Hostafrancs van aconseguir entrar el certificat d'aprofitament urbanístic abans. D'acord? Atès que la realitat és que un grup promotor rus ja ha iniciat la construcció d'un hotel a Creu Coberta al costat de l'hotel Plaça i Tanal com aquest. Atès que hem arribat fins aquí després d'un llarg recorregut de modificacions urbanístiques en les quals la CUP Capgirem hi ha vist irregularitats i per tant ha iniciat els passos per tal de fer tot el possible legalment per aturar la construcció de l'hotel. Atès que no sabem exactament en quants hotels més, de debò que no ho sabem i estem espantades, ens podem trobar i amb el precedent que el govern de districte va amagar o no va informar el veïnat de la construcció d'aquest hotel Hostafrancs i fins i tot va desatendre les preguntes que va fer algun veí sobre aquest tema al Consell de Barri, però van preguntar concretament, sona que hi haurà un hotel? No, vale. Atès que no s'entén que des del nou govern municipal no s'hagués fet la verificació d'un tema tan sensible per als nostres barris i no només per l'Hostafrancs i que per tant amb aquesta actitud s'hagi donat per acceptat allò que és inacceptable, pensem. Per tot això, doncs, preguntem, aquest govern municipal ha verificat o pensa verificar si els altres barris i aquest barri del districte ens podem trobar en un altre cas semblant, com aquest hotel, o en cas que ho sàpiguen, ho diran al veïnat o ens diran després que us ho han trobat? Qui contesta per part del govern? Xavi. Responem primer de tot a les demandes que ens feia de les llicències que ens consten a dia d'avui.
Dir que tenim la de carrer de Diputació, efectivament, a la que vostès fan referència i que efectivament va aconseguir el certificat d'aprofitament urbanístic abans de la moratòria i per tant li ha suposat poder aconseguir el certificat urbanístic o la llicència hotelera urbanística, la llicència hotelera. Tenim el carrer Viriat número 37, que ja que en l'aprovació inicial del PEUAT es va excloure la suspensió d'aquelles sol·licituds de residències estudiants que haguessin signat un conveni amb una universitat, i aquest és un cas. Tenim el carrer Rector Triador, en la que hi ha una sol·licitud de llicència d'obres amb una suspensió de la tramitació i amb un recurs de contenciós administratiu interposat per l'interessat. Tenim a carrer Numància, que hi ha una sol·licitud denegada per haver finalitzat la pròrroga de la llicència d'obres que se li havia concedit. I finalment, al carrer Gavà, que hi ha una sol·licitud de llicència d'obres que es va suspendre per extemporaneïtat. En aquests dos darrers casos, els interessats poden presentar recurs o interposar un contenciós administratiu contra la suspensió. Més enllà d'aclarir doncs, quines són les llicències que han escapat, per dir-ho així, en el nostre territori del PEUAT o de la moratòria prèvia i després del PEUAT, hem de fer un apunt al que vostès esmenen o esmenten en la introducció, no? Que és que reiterem que en concret la llicència del carrer Diputació es va escapar a la moratòria hotelera, ja que el certificat d'aprofitament urbanístic previ a l'obtenció de llicència fou signat in extremis per part del govern anterior, la data de la signatura del qual consta del dia 9 de juny del 2015, per tant, 4 dies abans de la constitució del nou govern i només un dia després de que els interessats, el grup Promosastre, haguessin entrat la sol·licitud del certificat urbanístic. En aquest sentit, doncs, cal felicitar els companys de Convergència i Unió, avui en dia PDeCAT, i el senyor Trias, perquè doncs, va fer una tasca doncs, molt diligent i eficient, no? Que en un tràmit que acostuma a tardar 30 dies ho van fer en escasses 24 hores. Recordem de nou doncs, que el certificat que fou signat el 9 de juny i la suspensió de llicència s'efectuà el 3 de juliol, la moratòria, diguéssim, l'inici de la moratòria, diguéssim, d'acord, en aquest tràmit de la llicència corresponent a Conseller, està excedint el temps. Per acabar, la resolució de la llicència per part d'Ecologia Urbana fou en data de 26 de juliol de 2016, d'acord? La resolució fou en data de 26 de juliol de 2016 i es va informar per despatx d'ofici en el plenari del districte el mes d'octubre del 2017. Ho poden revisar en la documentació. Del despatx d'ofici del plenari de districte del mes d'octubre de 2017, en el qual ja efectivament hi havia passat als mitjans. Bé, doncs crec que ha quedat entès. Vol afegir alguna cosa al grup de... Sí, sisplau. Primer, aleshores entenem que no hi ha cap quadradet d'aquells marcat amb 18 en el PGM que sorprenentment es reconvertirà en hotel, no? Perquè el número 18 d'aquelles coses que es poden construir poden ser habitatges o hotels. Ha estat aquesta. O sigui, el que estàvem parlant és que una cosa que sempre es havia dit que eren habitatges, vostès també, al final es va descobrir que era un hotel. Vull dir, ara entenem que no hi ha cap més cas, perquè aquests estan molt bé, gràcies per la informació, d'aquests quatre que heu indicat. De moment hem d'estar tranquil·les amb aquest tema, no? Que és l'únic cas. I d'altra banda ja ho sabem que està assignat, com està assignat. Però bueno, podríem felicitar a més companyes, perquè el que estem estudiant també són coses del 2007-2008 que governaven també altres companyes a l'Ajuntament de Barcelona. Veurem a veure com acaba tot això. Doncs no entrem en el debat. Ja sé que ha fet al·lusió a un govern anterior, però no podem entrar en aquest debat. Passem al punt de seguiment de proposicions, declaració de grup o precs. El primer justament és del grup de Convergència, bueno, de Partit Demòcrata. Bé, això és un seguiment de proposició que vam aprovar al passat plenari sobre el Palau de la Premsa. Alguna cosa s'ha comentat, però voldríem que específicament doncs, el govern respongués als dos primers punts doncs, que vam aprovar, el primer dels quals era que el govern del districte es posés a disposició de la Comissió per la Recuperació del Palau de la Premsa del Poble Sec per donar-los el suport necessari en la comunicació, difusió i confecció del procés participatiu doncs, que volien iniciar sobre els seus usos. I en segon punt, com havíem comentat, que seria necessari
que el govern, doncs, en paral·lel, doncs, anés preparant un projecte de la remodelació de la plaça de premsa per tal, doncs, que es pugui accelerar al màxim a la remodelació del mateix equipament. Gràcies. Ai, molt bé, per part del govern, qui respon? Sí, molt breument, perquè ja he comentat abans que el procés participatiu començarà ara al març. Pel que fa al primer punt, com ja us vam explicar a la presentació d'aquesta proposició a l'anterior ple, el govern de districte sempre ha estat a disposició de la comissió per la recuperació del Palau de la Premsa. Ens reunim amb ells periòdicament, hem organitzat visites, una jornada de portes obertes, hem encarregat tot un estudi històric i patrimonial de l'edifici i els hem fet cessió d'unes sales a la primera planta per la seva activitat. Comptem activament amb la Comissió per la Comunicació, Difusió i Confecció del procés participatiu i cada pas que hem donat en relació a aquesta edificació ha estat informat i consensuat amb aquesta comissió. I pel que fa al punt 2, com ja he comentat abans, doncs el procés participatiu començarà al mes de març i podrem començar a treballar i a parlar del avantprojecte. Molt bé, conseller. Bé, per tant, m'està dient que no fareu un projecte fins que no sabem quan tinguem determinats els usos del conjunt, de pla d'equipaments del Poble Sec, cosa que podem tardar bastant. I a més m'està dient que no, específicament no es parlarem de Palau de la Premsa en aquest procés. No? Per tant, es diluirà una mica la voluntat dels veïns a l'hora de participar al respecte. Gràcies. Consellera? Perdona, Sergi, no t'he entendido que específicamente no, ¿qué? Quin punt no m'has entès? Has dit que específicament no havíem inclòs a la comissió del Palau de la Premsa, no t'he entès, perdona. No, he comentat que el fet de que no vulgueu començar un projecte fins que no tingueu els usos, que no només estan, és a dir, el procés que fareu no només serà del Palau de la Premsa, serà d'un conjunt d'equipaments de doble sec i per tant sí, s'alentirà molt més. I per tant el procés de pla d'un projecte que vulgueu fer, que vulgueu planejar, ens tardarà molt més encara amb el temps. Això és el que estava dient. Vale, i en segon lloc, també comentava, sí, doncs quedaria diluït una mica el tema del procés de Palau de la Premsa en aquest magma d'equipaments doncs, de tot el conjunt de Poble Sec. Vale, d'acord. Sí, només tornar a explicar el que ja he explicat quan ens ho ha preguntat Esquerra. El Palau de la Premsa i la seva recuperació sempre ha estat dins del procés del pla d'equipaments del Poble Sec. Llavors, no s'està diluint, sempre ha estat a dins d'aquest paquet i sempre ho hem considerat en els mateixos tempos. El que dure el procés participatiu depèn de diversos factors, però nosaltres som conscients de que els usos del Palau de la Premsa i els usos dels altres equipaments doncs en algun moment s'hauran de separar i treballar de forma separada, però hem de començar tots plegats perquè si no, no podrem prendre decisions sobre les prioritats per a aquests equipaments de forma correcta i el començament d'aquest procés s'ha de fer tots plegats. Molt bé, consellera. Doncs moltes gràcies. Passem també a un altre seguiment de proposició. En aquest cas és del grup d'Esquerra Republicana. Sí, gràcies, presidenta. Nosaltres demanem el que s'informi de l'estat de l'execució de la proposició que vam aprovar a la sessió del Consell Plenari del 2 de desembre de 2015. Passo a llegir el text. Que s'inclogui dins del pla de mobilitat que es preveu elaborar al districte l'ampliació de la línia 115 del bus del barri per garantir la connectivitat del barri de la Font de la Guatlla amb la resta de serveis i transport del districte, així com d'un transport públic que garanteixi la seva connectivitat interna. Per part del govern. Actualment, amb la finalització de la implantació de la nova xarxa bus, està bé i hi haurà molts canvis en la mobilitat del districte. Fa poques setmanes es va presentar tant a la Marina com a Sants aquesta última implantació i es van recollir els dubtes i les propostes veïnals. Donada la disconformitat tant de les veïnes de govern com de l'eliminació del servei de la línia 91, com ja hem comentat, s'ha creat una comissió de seguiment vinculada a aquest, on també es treballa el reaprofitament del 115, doncs és el bus del barri de la Bordeta. I la nova xarxa bus ens ajudarà a replantejar-lo en el sentit que comenteu i en funció del que els i les veïnes vulguin que sigui. Per tant, treballarem aquest tema dintre de la comissió de seguiment que ja hem comentat amb anterioritat i posteriorment es treballarà dintre del pla de mobilitat. Bé,
Estem a 2 de març del 2017. Això es va aprovar el 2 de desembre del 15. Està molt bé que estudiïn i que treballin i que diguin que treballarem, però deixin de marejar la perdiu i es posin a fer-se la feina ja, sisplau. Per part del govern? Ja li vaig dir una altra vegada que ja ho veurem quan acabin de fer la feina i de fer la feina ben feta, llavors en parlarem, senyora Alonso. Doncs passem al següent, que és del grup municipal de Ciutadans. Endavant. Gràcies, presidenta. En el Consell Plenari del Districte, celebrado el passat 4 d'octubre del 2016, fue aprobado el siguiente ruego del grupo de Ciutadans. Que el Gobierno del Distrito inste al Ayuntamiento a que se comprometa a estudiar y adoptar medidas en el plazo de 3 meses para revisar y mejorar los protocolos de los servicios de acogida y protección animal, mejorar la supervisión de estos servicios, mejorar su eficiencia y transparencia y promover una buena coordinación y colaboración entre las administraciones y las entidades de protección animal para evitar situaciones tan desagradables como las ocurridas en el caso de la señora Swanchis Nerrer. Por todo ello, ¿qué actuaciones ha realizado el Gobierno del Distrito o está realizando para dar cumplimiento al citado ruego? Muchas gracias. Per part del govern. Sí, des de novembre del 2016 s'han establert millores en les relacions de col·laboració entre l'Ajuntament i les entitats de protecció animal, com ho demostren els convenis de col·laboració per la gestió i esterilització de les colònies de gats, l'acord de col·laboració per la reubicació d'aquests animals. Des del punt de l'esterilització de colònies de gats situat Montjuïc, a la muntanya de Montjuïc, es dona suport a les tasques que en aquest sentit es realitzen des dels districtes, amb la col·laboració també de les entitats, i d'acord amb el protocol establert per l'Oficina de Protecció dels Animals. Tot això doncs, ha suposat un avenç en la coordinació. Conseller. D'acord, moltes gràcies. Conseller, res a afegir, no? Bé, doncs passem al següent, que és del grup municipal de la CUP. Bé, és la segona vegada que entrem aquest seguiment de prec. L'altra vegada el vam fer després de l'estiu, a l'octubre o així. Ara el repetim. Es tracta de fem referència a un prec presentat a Consell Plenari del 4 de juliol, demanant un mapa educatiu del districte. El prec va ser acceptat per part del govern, es va dir que es faria per part de l'Ajuntament de Barcelona, que aquí no tenim mitjans, i amb la participació per això de la comunitat educativa de Sants-Montjuïc. Aleshores, tornem a preguntar com està el tema, quan, de quina manera s'ha previst i com es farà. L'altra resposta va ser que no érem un país, que érem un país mediterrani i que és clar que molt ràpid, però és que ara ja comencem una mica caribenys, si continuem així, si no hem començat. Per part del govern. Bé, jo no sé què tenen els països caribenys respecte als mediterranis, no ho sé. Bé, en principi li puc dir que té raó, que la cosa s'ha enlentit moltíssim, però queda clar que ja va quedar clar al juliol i va quedar clar després de que la competència en la planificació escolar és del Consorci i que el districte és només consultiu. Li puc dir que aviat constituirem el nou Consell Escolar el 27 d'abril amb les noves incorporacions després de les eleccions que s'estan produint al Consell Escolar. En aquest Consell Escolar, si li sembla bé, farem una proposta de renovació de la Comissió d'escolarització i mapa escolar. Demanarem les dades al Consorci i les projeccions que ens fan des del Consorci per als propers anys de població i previsió d'escolarització. Convocarem aquesta comissió que surt del Consell Escolar per debatre i valorar els criteris i propostes que ens arribin. Malgrat tot, només voldria dir una cosa, que enguany no hem de patir gaire perquè no hi ha hagut canvis substancials ni modificacions dels grups escolars i
de les línies escolars en el districte. I si, puc, si em permet, li puc informar que l'única cosa que sí que hi ha hagut canvi, un petit canvi, és que s'han perdut les adscripcions d'algunes escoles del Raval que anaven a l'Institut Consell de Cent, i això podrà fer, podrà donar més oferta de secundària. Molt bé, moltes gràcies. Alguna cosa? No, moltes gràcies i dispensi la broma, era una mica per treure-li ferro. No, jo crec que ja després de 3 hores ja alguna llicència ens podem permetre, no? Si el públic ens ho permet, també. Pobres. En fi, l'últim és el grup municipal del Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. És respecte a la piscina de la Marina del carrer Energia. Atès que en el darrer plenari el nostre grup municipal va presentar una proposició envers la necessitat d'incloure al Pla d'Inversions Municipal, PIM, la construcció de la piscina de la Marina i les 2 sales de fitness al carrer Energia, per així completar el pavelló municipal que properament serà inaugurat. És per això que aquest grup presentem el següent seguiment de la proposició de declaració aprovada en aquest Consell Plenari el passat 1 de desembre. Aquest Consell Plenari de Sants Montjuïc acorda traslladar a l'Ajuntament de Barcelona la inclusió de la realització d'una piscina i 2 sales de fitness als terrenys del carrer Energia en el Pla d'Inversions Municipal. Doncs, bàsicament, ens agradaria saber quin ha estat el capteniment del govern i quines actuacions ha fet arran d'aquesta proposta. Per part del govern, conseller d'Océs. Sí, bueno, com sap el portaveu del Partit Popular, no hi ha PIM, amb la qual no podem incloure les piscines en una cosa que no existeix. No? Però en tot cas, com ja vam parlar al seu dia, en l'últim ple, i hem parlat en alguna ocasió, fins i tot en passadissos o en converses més informals, sap vostè i tots els consellers del ple que estem negociant amb l'IBE perquè ja no ens posem d'acord amb l'Institut Municipal d'Esports. Ells valoren que si es fessin aquestes piscines i aquestes sales de fitness sortiria perjudicat a l'equipament de Picornell. Vale? Nosaltres no estem d'acord amb això i continuem creient que aquestes piscines i aquestes sales són necessàries i no renunciem a elles, però estem parlant amb l'IBE d'aquest tema i a més d'una altra, que potser no havíem parlat en una altra cosa, no només d'aquest del tema de la Picornell, sinó també del cost que ens diuen que costaria fer aquesta piscina. Ens proposen uns costos que bueno, volem buscar alternatives per a veure si podem trobar una forma més econòmica de fer-ho. En tot cas, com que les converses en aquest punt estan bastant encallades i sobretot com que no tenim PIM, estem buscant algunes alternatives. Aquesta mateixa setmana el gerent aquí present i jo mateix hem estat parlant amb l'IBE per explorar algunes d'aquestes alternatives que em permetran que no avanci perquè no en tenim cap lligada, però com comprendran, si en lliguem alguna seran els primers de saber-ho perquè nosaltres com a govern serem els primers d'esbombar-ho als 4 vents si hem trobat una solució. I també li vull ser molt franc, sincerament, el no haver-hi PIM i estar la situació com està, i per una altra raó molt de pes que hem valorat el govern que, i segur que estan d'acord, que el barri de la Marina té molts altres problemes, potser molts més greus, per exemple, en busca de polítiques d'ocupació o problemes en equipaments educatius, etc. I a més, tenint en compte que d'aquí res, d'aquí un mes inaugurarem el nou equipament d'energia, molt probablement, tot i que no renunciem a aquestes piscines i a aquestes sales de fitness, això anirà pel proper mandat. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, deixem aquí. No, endavant, sí. No, gràcies per les explicacions, Albert. El que passa que no comparteixo el darrer observació, la darrera, en fi, afirmació que has fet tu en el sentit de que sembla, és molt curiós, el que alguns no vau ser capaços quan governàveu de fer-lo i que en el mandat anterior, quan governaven uns altres, fins i tot altres que ara mateix estan a l'equip de govern, però que venien a les audiències, en els consells plenaris i en els consells de barri, defensaven aferrissadament, doncs aquest equipament ara resulta que quan governen uns o altres no són capaços, pels motius que siguin, que no hem sabut negociar o no heu sabut negociar, o des de l'oposició no hem facilitat segons quines coses, doncs ara sembla que no és prioritari.
Per suposat que és prioritari, amb una piscina no es menja, i amb el tema de la feina es menja, i amb el tema de l'educació és bàsic també, doncs, perquè després el jovent, els adolescents i malauradament també els aturats de llarga duració i més grans de 45 anys tinguin una millor formació per poder accedir, doncs, a aquests jocs de feina que a vegades parlem, no?, d'empreses del voltant de la fira o del port. Però jo crec, la situació l'entenem tots, la comprenem, però sisplau, que no es posi com a excusa ara algú que defensaven tots fa 4 dies, ara sembla, doncs, que és secundari i no és prioritari. Sí, endavant, conseller. Sí, ho defensàvem fa 4 dies quan el meu grup estava a l'oposició en aquest mateix mandat fa un any, i en el mandat anterior ho defensàvem estant a l'oposició, i ho defensem ara estant al govern, i estant al govern diem això. Però hi ha una gran diferència, que quan nosaltres ho defensàvem a l'oposició fèiem possible que hi hagués pressupost i hi hagués PIB. I quan nosaltres estem al govern, l'oposició actual no ha fet possible que hi hagi pressupost ni que hi hagi PIM. És un petit detall, una miqueta important. Molt bé, doncs ja he vist que la resposta ha quedat clara. Bé, passem al darrer punt, que són les declaracions institucionals. En tenim dues, una que és relativa al Dia Internacional de les Dones, el 8 de març, i una altra que ha estat presentada a darrera hora però ha tingut el suport suficient, que és contra la transfòbia. Comencem amb la relativa al Dia Internacional de les Dones, que la llegeix Esquerra Republicana, la consellera. Gràcies. Passo a llegir l'acord. Seguir treballant per tirar endavant polítiques de conciliació de la vida laboral i personal i familiar, ja que les dones tenen dret a gaudir del temps de lleure i participació en igualtat de condicions. 2. Seguir treballant per una reorganització de les tasques de cura i de la llar basada en la corresponsabilitat, formulant de nou el repartiment dels temps i horaris quotidians. En tercer lloc, instar l'Estat espanyol a que els permisos de maternitat i paternitat siguin més igualitaris, com ja fan certs països nòrdics. Uns permisos que fomentin la corresponsabilitat de la que parlàvem a l'hora de tenir cura dels fills o filles, perquè aquests siguin més llargs i flexibles, donant sempre l'oportunitat als progenitors d'escollir quan agafar-se les setmanes que els pertoquen, és a dir, o al mateix temps o un després de l'altre, cadascú segons les seves necessitats. Aplicar mesures similars a aquests països com Suècia o Finlàndia ajudaria a reduir la discriminació salarial que patim les dones en edat de ser mares i que es manté al llarg de la nostra vida laboral. En quart lloc, seguir reivindicant el dret com a dones a decidir sobre el propi cos i el dret a una maternitat desitjada i segura, vetllant també perquè les dones joves de 16 i 17 anys puguin exercir aquest dret lliurement. I en cinquè lloc, i finalment, encoratjar tota la ciutadania a assistir a la manifestació del proper 8 de març a favor dels drets de les dones per contribuir a una Barcelona més justa i igualitària. Doncs moltes gràcies, consellera. La darrera és contra la transfòbia, que la llegeix el conseller de la CUP o la consellera. Endavant, conseller. El Consell Plenari del Districte de Sants Montjuïc manifesta la seva voluntat d'instar el govern de l'Ajuntament de Barcelona que continuï amb les accions necessàries per denunciar i aturar la campanya que l'associació Hazteoír preveu realitzar el proper dia 3 de març a Barcelona, sota el lema «Los niños tienen pene, las niñas tienen vulva, que no t'enganyen», degut al seu missatge homòfob i transfòbic. Insti a la Generalitat a donar compliment de la llei 11/2014, comunicant aquesta campanya a la Fiscalia de Delictes d'Odi, amb l'agreujant de menors d'edat per si constitueix causa de delicte, i obrir un expedient a banda de recollir denúncies de persones o col·lectius afectats. Sol·liciti al Ministeri Fiscal que actuï en cas que aquesta campanya vulneri la legalitat vigent i al govern espanyol a iniciar el procediment de revocació de la declaració d'utilitat pública a l'entitat Hazteoír, ja que aquesta associació no compleix les finalitats que marca la llei per ser considerada com a tal. Insti a la Generalitat a impedir la distribució a espais escolars del Libro Prohibido, amb un fort contingut homòfob. Treballi conjuntament amb les entitats LGTBI per a la deconstrucció social del binarisme de gènere i la seva despatologització. Declari l'associació Hazteoír i la seva campanya com a non grata a Barcelona, tal i com reclamen les associacions LGTBI de la ciutat. Faci arribar aquesta declaració al Govern de la Generalitat, al Síndic de Greuges,
al govern espanyol i a les associacions LGTBI de la ciutat. Així mateix, reclami al govern de l'Estat espanyol que retiri la condició d'entitat d'utilitat pública concedida pel Ministeri d'Interior durant l'etapa del ministre Jorge Fernández Díaz i que es manté vigent avui en dia. Molt bé, doncs, amb aquesta, la lectura d'aquesta darrera declaració institucional del plenari del districte de Sants-Montjuïc, donem per conclosa aquesta sessió agraint la seva atenció, la seva bona disposició a complir el temps i l'atenció per part de tothom. Gràcies.